dieu la vostra opinió. Un altre aspecte que ens interessa molt és debatre sobre la qualitat de vida de les persones amb discapacitats més evidents i més greus. Creiem que l'estàndard en matèria de qualitat de vida està canviant. La nostra societat ens reclama a tots un estàndard més elevat. Nosaltres ens hem trobat en situacions de persones molt greument afectades amb discapacitat i que, segons el seu entorn familiar, estaven ben cuidades. Estaven netes, ben menjades, i se'ls donava molt de carinyo. Però no sortien al carrer, no interactuaven amb ningú. Des del punt de vista de la família estaven bé. Quan està malalta ja truco més que vingui. Però podem acceptar aquest nivell de qualitat o hem d'exigir una mica més? Si exigim una mica més, és feina de tots, dels serveis socials de primària, de la societat en general, de tothom que pot detectar situacions on el dret de la persona amb discapacitat està millor, no s'està respectant i actuar-hi. I segurament l'actuació primera ha de ser molt persuasiva i molt informativa, però també després haurà de ser contundent si no reacciona. Sobre això també volem parlar. I un altre aspecte que ens agradaria molt parlar és sobre si creieu que hi ha prou consciència de les famílies de la necessitat de protegir el futur i si aquesta consciència es tradueix en accions. I miro molt cap al senyor Palomero. Ens trobem amb molta gent molt gran i que quan els expliques, escolti, vostè ja té arreglat la qüestió del seu fill? Em diuen que no tenen, per no tenir, no tenen regularitzada la situació jurídica, que no és una persona protegida amb la part de potestat dels pares, sinó que encara manté la plena capacitat d'obrar. Però alhora mai s'han plantejat aquest testament. Ja ho faran més endavant, pensen, però abans de 90 anys faran. I creiem que sobre això també és feina de tots divulgar la necessitat de fer-ho, perquè si no ens trobem després havent de córrer. I crec que és millor Aquests són tres aspectes. Tots vosaltres que esteu aquí en sabeu molt, per tant podeu suggerir coses noves. Ens agradaria al final de la sessió haver recollit les vostres inquietuds al respecte, que després repeteixo treballarem, i us avanço que al voltant del dia 10 d'abril, 11 d'abril, podem fer una jornada ja més àmplia, amb convidats en les quals presentar les conclusions que hem treballat en aquests seminaris i debatre-ho amb moltíssima més gent, que haurem destilat una mica més a conèixer. Per començar i perquè coneixeu una mica amb qui esteu a la sala, jo m'agradaria que us presentéssiu, diguéssiu on treballeu i quin és l'àmbit de contacte amb la discapacitat que tenim. Sí? Jo, ja molts ens coneixem, soc l'Olga Puig, treballo al CAP, soc psicòloga i estic a l'EVA de curs d'orientació i valoració de discapacitat i també en el camp de la incapacitació amb els nanos tutelats per discapacitat. Havia de venir l'Esther Ramon, però ella no va poder venir perquè tenia un judici i era Si ja voleu entrar en matèria i dir-vos alguna cosa sobre el que jo he suggerit, si no, ho anirem fent després. Jo hi ha algú que no sé, no? Jo soc l'Anna Soler, que molta gent ens coneixem, soc la gent de curs de Sant Gregori, també coneixo almenys que tenim diferents serveis, tant presència de bus, presència infantil, escola i un CAT, en col·laboració amb el CAT 5. Jo soc Lourdes Juscafessa, soc psicòleg i soc directora tècnica del Centre d'Acolliment Residencial de Ramon Noguera. Llavors, jo el que conec més és l'àmbit de la discapacitat més afectat, que és el col·lectiu que jo molt més. Jo soc l'Olga i soc de la Fundació Tutelar de les Comarques Gironines. I jo, en els mateixos eixos que en Josep Maria, doncs, m'hi afegeixo, comparteixo aquestes tres inquietuds. Soc la Marta Colomer, de la Fundació La Tudela, i estic com a responsable de la seu de Quingi. Jo soc la Lucía Micheló, soc la treballadora social de la residència de Centre de Dia i Arxaris, que tenen persones amb paràlisi cerebral i gran discapacitat física. Jo soc Ana Salvà, soc de Fiscalia, fiscal coordinadora de discapacitats. Nosaltres des de Fiscalia promovem les incapacitacions, les mesures de recolzament de les persones amb discapacitacions, els equipaments, tot
més des del punt de vista jurídic judicial. Jo soc Mercè Ventura, d'infància, de Gaia, de Girona, i coordino les reunions de professionals i tot l'itinerari dels nois i noies amb discapacitat tutelats per preparar la seva majoria d'edat. I en aquest sentit ens plantegem els recursos laborals i ocupacionals que pot haver de menester i també si li cal una incapacitació parcial o no. I la fundació la conec a nivell personal també perquè tinc un fill tutelat que la curatela la té la Fundació Tutelar. I que n'estic molt contenta perquè d'ençà que són curadors descansem. I ell ha progressat moltíssim amb tranquil·litat i amb autonomia. Seguim una... T'has posat molt de vegades. Això no vol dir que t'estalvis. Jo et convido a posar-te davant. Versió sobre el grau? Posat aquí. Ah, vale. Ara que ja t'hem fet fer el show, Jo? Sí, continuo jo. Jo soc la Moral, soc psicòloga del Centre Especial de Treball de l'Esportiu. Jo soc Glòria Fàbrega i soc coordinadora tècnica dels serveis que gestiona la Fundació Astres. En relació als tres eixos, potser les persones que menys coneixem són les persones amb discapacitat intel·lectual més profunda, perquè els nostres serveis, el Centre Especial de Treball estan atenent a molts joves amb intel·ligència límit i la resta de serveis, hi ha algunes de les persones que tenem que quan s'estan fent grans realment estan vivint un procés d'envelliment prematur que sí que fa sospitar que requerim de serveis més dirigits a persones amb una discapacitat més profunda, però el tant per cent més nombrós de persones que tenem és amb un nivell intel·lectual més alt. Jo soc en Josep Grau, soc referent de tutela de la Fundació Tutelar dels Mercats. Yo soy Juan Ramón Palomero, notario en Gerona. Comparto con José María los tres problemas que ha apuntado. Dos de ellos me afectan muy directamente, el primero y el tercero. El primero es la situación del discapacitado ligero como más vulnerable y la última es el futuro del discapacitado. A mí me gustaría que para que todos nosotros, o que por mi parte, llevar un poco a vuestra cabeza la idea de la necesidad de incapacitación y no solo la de la discapacitación, porque al chico discapacitado que no se discapacita se le tiene sometido a una situación de riesgo absoluto y que además pensar que todos los profesionales que estamos fuera de vuestro mundo de actuación nosotros buscamos capacidad natural y que engañarnos es la cosa más sencilla de este mundo. Entonces, pensar que esos chiquillos, esos chicos que están en esa situación de discapacidad, que los padres muchas veces son incapaces de decir, oye, vamos a dar un paso, vamos a incapacitarlo, porque no, si el niño, el chico se vale por sí mismo, es un esquizofrénico, pero funciona de maravilla. No, por favor, ahí tenéis un papel que jugar, Entonces, me gustaría mucho que todas estas sesiones, tanto esta como la otra que viene, puedan coadyuvar a llevar adelante, a coordinarnos, el mundo jurídico con el mundo extrajurídico. Y que veáis que sin nosotros podemos tener en situación de riesgo absoluta a esas personas. Y desde luego su futuro. Que los padres desaparecen, que los padres se mueren, que los padres se van a morir. Y que ese chico va a sobrevivir, es sobreviviente de sus padres, que encuentran la situación, la acogida, el cariño, el clima, el tenerlo limpio y atendido, como decía José María, mientras los padres viven. Cuidado con el después, cuidado con el después. Y
y vamos a ver cómo somos capaces de estructurar el futuro de esos muchachos. A ver qué hacemos en esta réplica. Endavant. Després us explicaré l'antecedent que ara ens estem presentant. Per tant, si voleu fer-ho, perquè ells, també, tot i que després agafaràs el fil ja. Si alguns no em coneixen, jo soc Joan Vergés, professor de Filosofia Moral i Crítica de la Universitat de Girona. M'han convidat aquí, soc llec a la matèria, no treballem ni en el camp dels serveis socials ni tampoc tenim una especialització acadèmica en el camp dels conceptes del que treballeu vosaltres diàriament. Potser per això justament, penso, ens van convidar, perquè des d'una mirada externa i lleca, perquè no som especialistes, poguéssim ajudar a dir-ne alguna cosa, de forma d'actes, resums, observacions. Aquesta és principalment la nostra funció. Jo soc Oriol Conseller i soc escrivent. I molt guardonat com a tal, perquè quan es pot escriure... Dic escrivent que no escriptor. Per tant, molt de tant el que es diu perquè tot quedarà degudament. És que la competència. Jo soc la Núria Ribas, treballo com a infermera al Servei de Salut Mental per persones amb discapacitat. I jo la treballadora social també del Servei de Discapacitat. Pels que heu arribat tard, dèiem que en aquesta sessió no us hem demanat que prepareu res perquè en sabeu molt. Sí que us suggerim, per començar a parlar de les coses que us preocupen, us diem quines ens preocupen a nosaltres. O sigui, es tracta d'aquí abocar aquest coneixement que tots tenim per veure què podem millorar, què podem fer amb més eficàcia i com podem ajudar més persones. Nosaltres volíem iniciar la proposta de debat sobre 3 aspectes que creiem que al voltant de protecció jurídica i discapacitat ens preocupen a nosaltres perquè veiem que és on hi ha dificultats. En primer lloc, com actuar davant d'aquelles persones amb major capacitat, però alhora amb limitacions, que són els que detectem que es fiquen en més conflictes, que no són conscients del seu propi límit ni de la necessitat d'ajuda i per tant ens arriben amb més deutes, situacions d'abusos que han patit perquè ells mateixos s'han ficat en la situació de risc. Aquest és un dels aspectes que volem treballar. Un altre és on situem el concepte de qualitat de vida com a límit a partir del qual, quan no es donen les condicions, independentment de que la persona estigui en família o no, entre tots hem d'actuar. Que discapacitat que no visqui amb aquella mínima vida digna que consensuem entre tots, per molt que estigui ben atès segons els seus pares, doncs això ens obliga a tots a moure'ns. I ens posem a la ratlla, perquè la ratlla fa uns anys podia estar posada en coses molt evidents. Nosaltres hem trobat gent que ha viscut bona part de la seva vida encadenat. Els pares no sabien gestionar els deutors de comportament, evidentment això és un maltracte molt clar. Però hi ha altres maltractes que no són tan evidents i que no ens heu de dir per sobre. I el tercer focus del que us proposem per començar és aquest de la necessitat de conscienciar de la necessitat de planificar el futur, perquè no haguem de després de córrer o fins i tot no haguem d'arribar a posteriori de situacions que han posat en risc a la persona. I sobre això, primer sobre aquests 3 temes, què penseu? Comença. Jo tinc una cosa a dir, que és que des de l'òptica de l'infant amb discapacitat lleu, a mi m'hauria agradat que en aquesta reunió hi hagués hagut algun servei més generalista. Per exemple, ensenyament, o per exemple, alguns representants de serveis socials bàsics, perquè penso que difícilment un noi amb una discapacitat lleu prendrà consciència de la seva discapacitat si els professionals generalistes que la tenen ja no la tenen aquesta consciència o no tenen els recursos. Penso, per exemple, amb els nois i noies tutelats que des de petits estan integrats a les aules ordinàries i que van passant de curs sense passar els aprenentatges
mínims necessaris, que passen bastant desapercebuts per la societat en general i pels propis pares, i que són els que, com tu, Josep Maria, deies, a l'entrada a la majoria d'edat són els més vulnerables perquè ni estan formats ni hi ha recursos diürns que els puguin atendre. A nivell d'incapacitar, si no arriben a un percentatge determinat d'un 65%, ens qüestionem si és necessari demanar una curatela per la gestió dels diners, perquè això ens genera bastants dubtes, perquè en altres àmbits tenen bastanta autonomia i ells no tenen consciència perquè ningú els hi ha treballat. I una figura d'acompanyament, que ara no recordo com se'n diu, que no és la curatela, però que està prevista això, que com a infància no hi hem entrat i no ens l'hem plantejat. Jo no la conec, m'agradaria conèixer-la i saber fins a quin punt en podem fer ús i pot ajudar en el cas d'aquests nois. Realment, a mi, com si no hi ha família, aquests nois i noies amb discapacitat intel·lectual lleu queden molt abandonats. Realment la situació que veiem en el centre d'infància gravíssima i que esteu treballant és alarmant, perquè hi ha un percentatge bestial de persones en aquesta situació que preveiem. Gravíssim, i que clar, que jo dic, el món de la discapacitat s'ha d'obrir per conscienciar també els professionals i perquè la integració no és real, no hi ha una integració real del discapacitat a les aules. El discapacitat va passant i després no té eines per integrar-se al món adult, que és competitiu i que no hi ha recursos per ell, perquè passa bastant desapercebut, no? I per mi és potser el més fort de dir aquí m'hi falta gent que vagi conscienciant, s'ha d'anar dient això i s'ha de dir des que són petits, perquè una discapacitat intel·lectual es detecta molt aviat o es pot detectar molt aviat. Yo es que creo que deberíamos de distinguir, cuando estás planteando el tema de la discapacidad de los niños, de esta manera que es originaria. Un niño que nace con esa discapacidad no es una discapacidad muy alta, está incluso hasta por encima de 65, se va desenvolviendo, va pasando de curso en curso. Bien, esa discapacidad, tenemos que distinguir entre esa discapacidad originaria de la que se adquiere después. Y dentro de la que es originaria se plantean dos discapacidades. La de esta discapacidad, el más severo, el que es objeto de una educación especial y que ya está destinada a educación especial y que cuidado, es que incluso hasta con niños que están sujetos a esa discapacidad o esa educación especial, nos encontramos con muchachos que terminan, yo vuelvo a lo mismo, o sea, siempre estaré en un retorno, terminan su educación especial en sus centros especiales y con todo no terminan siendo incapacitados, no terminan siendo incapacitados, siguen y somos todos plenamente conscientes, y es que, perdonad la bobada que voy a decir, pero es que el diploma final de curso tenía que ser de capacitación. Estoy totalmente de acuerdo. Bien, esto por un lado. Entonces tendríamos, volviendo a lo que tú planteabas, originaria, profundos, que dan lugar, ojo, o más severos, que dan lugar a esa educación especial, y estos que se van colando por las grietas, que van pasando, que están en el borderline, que no están en ningún sitio. Entonces, estos, claro, ahí ni llegan, no, porque los centros especiales que hay, yo estoy de acuerdo contigo, o sea, que quizá ahí nos había hecho falta hoy alguien de la enseñanza, pero date cuenta que es muy difícil para los propios estudiantes. Cuando están en un colegio, por
cualquier colegio, en cualquier instituto, cuando van a hablar los padres no van a aceptar en sí que ese niño tiene esa discapacidad. Y ese niño se va colando durante toda su existencia y se va haciendo mayor y está perviviendo ahí. Y es el chico ese que te digo, que hombre, que luego cuando vienen a mí, tenemos un niño, que hombre, pero bueno, su hermana, haremos para que su hermana, y hacemos cada chapuzada que les espero. ¿Por qué? Pues porque, primero, no se reconoce la realidad de estos chicos. No hay que la reconocer, nadie lo reconoce. Siempre Pepito es un muchachito que puede, no se reconoce. Mi pregunta es, ¿el problema dónde está de no llegar a la incapacitación? ¿En los padres que no quieren reconocer la situación del...? Socialmente tú lo sabes. Socialmente es así. La sociedad no le gustan los defectos, ni en la ropa ni en la persona. Y entonces nos cuesta aceptar que nos ha salido mal. Y ese es el problema. Y claro, y estamos los profesionales, todos los profesionales estamos ahí. Y claro, nos resulta muy fácil estos que son más severos, porque estos están claros, pero los que no son severos son los que dan lugar incluso a delincuencia. Porque si analizamos, si entramos a estudiar muchos de esos chicos están en ese margen del 65 y el 90. No, només afegir una cosa al que he dit, que també tenim una realitat molt preocupant, i és que casos de nois i noies amb discapacitat no intel·lectual, que poder no és objecte avui de la reunió, però només perquè quedi constància, que la discapacitat és més funcional degut a problemes de salut mental importants, i que a 18 anys ens queden sols, queden al carrer. Si hem volgut fer el tràmit d'incapacitació, no sempre és possible perquè ni ells tenen consciència d'aquesta discapacitat funcional, ni els professionals de vegades ho veuen defensable, i que tampoc hi ha recursos per ells. I aquesta població està creixent. És una constatació que constantment fent amb l'oca del cap... El dia a dia, amb les valoracions. Però clar, jo, la manca de recursos, no només ho diria amb aquests, sinó que la manca de recursos... És general. Que tots ja sabeu que és general, i sobretot els que més queden perjudicats són els que estan a la línia, els límits lleugers. O sigui, actualment els que tenen més capacitat són els que estan quedant més perjudicats a tots nivells, jo penso. Però clar, això és un altre tema, els recursos, no? La part econòmica... Es que ese es el tema, porque estos son los que se van a escapar. Es que se van por la grieta y se quedan fuera. Y estos, muchas veces, lo que comentaba antes, incluso terminan siendo carne de código penal. Sí. Quería tener una observación a propósito de la necesidad de incapacitar a estas personas y también las que están en situación límite. A veces en charlas que hemos tenido con fiscales de otras provincias, hay una tendencia en otras provincias de España a no incapacitar a personas que ya están suficientemente a lo mejor protegidas por la familia, que no están en situación a lo mejor de riesgo, y se tiende más que en esos casos a dejar las cosas como están, a que no haya una sentencia que regule la situación de discapacidad de estas personas. Aquí en Girona sí que estamos intentando promover la incapacitación. Sobre todo, yo sí que comparto que a lo mejor en un momento dado no ser necesaria porque estas personas están atendidas por los padres, no tienen unos ingresos muy grandes que puedan malgastar o ya están suficientemente bien gestionando su patrimonio con su familia, pero es verdad que lo que decía en la entrevista, que llegará un momento en que los padres faltarán, las familias faltarán y estas personas tendrán una situación que a lo mejor ni siquiera desde Fiscalía, por ejemplo, podremos tener conocimiento de la situación en la que se encuentran estas personas. Entonces mejor ya, con carácter preventivo, pues... Es que además me gustaría añadir un poco, quizá, por ser algo que no conozcáis, ¿no? Si una persona, yo padre de familia, con un niño en esta situación, puedo hacer lo que llamamos perdonar la acusación, que a lo mejor diga cosas que sabéis. Cuando como notario me encuentro con una persona que quiere hacer testamento y que tiene un niño que está mal, que está dentro de este margen y que no está incapacitado,
puedo hacer muy poco, o puedo hacer una sustitución ejemplar, donde, oiga, cuando él se muera, que le establezco prácticamente la sucesión de ese muchacho, ¿de acuerdo? Pero claro, tengo abierto ya al padre. Pero mire, esto no servirá de nada si el día que usted se muera, este chico no está incapacitado. ¿Qué pasará? Si se muere incapacitado, perfecto, me va a funcionar el testamento. Si no, no me sirve para nada. Entonces, claro, y perdonen esto, ¿no? Dices que dejamos ahí a niños porque los padres... Bueno, pero es que el día que se mueran los padres, como no estén incapacitados, no me funciona la sustitución ejemplar. Y si no me funciona la sustitución ejemplar, no voy a poder, la sucesión testamentaria que quiero organizar, no me camina. Aquí jo introdueixo un element, i és que tenim un greu problema de legalitat. Quin és aquest problema de legalitat? El problema d'una legalitat obsoleta. D'una banda, en aquest país nostre està vigent la Convenció Internacional de Drets de les Persones amb Discapacitat, que diu que la gent té dret a suport per exercir la capacitat jurídica. I si ho necessites, el dret hi és. Però per l'altra, una cosa tan maca com és protegir, l'embrutim amb la paraula incapacitació, que frena molts pares a cap pare que li preguntis vostè vol protegir el seu fill? Et dirà que no. Però quan li preguntes vostè vol incapacitar el seu fill? Et dirà que sí. Per tant, aquest concepte que l'hem de lligar amb el dret, si jo no puc defensar els meus interessos jurídics i prendre la presa de decisions, tinc dret a que algú m'ajudi i que m'ajudin a fer-ho. Però, com que després, quan apliqué, a l'hora d'anar a aplicar el dret, fem servir conceptes que fareixen, doncs molta gent es frena pel camí. Potser amb una mirada nova, que l'hem de fer algun dia quan es facin les lleis, que ja m'heu sentit alguna vegada alguns de vosaltres dir que no dic jo que les lleis són obsoletes, ho diuen dues lleis. Hi ha una llei, una disposició final d'una llei del 2009, el 25 de maig del 2009. Diu, escolti, el govern en 6 mesos farà una reforma de la llei d'enjudiciament civil i del Codi Civil per ajustar-lo a la Convenció. 6 mesos, 12, 18, 24, no s'ha fet. Tant és així que el 2011 una altra llei va fer una disposició final que deia al govern, li dono 12 mesos perquè faci la llei. Tampoc s'ha fet. O sigui, seguim encara amb aquesta dualitat, no? Uns conceptes de dret a la protecció que alhora ens obligaran també a revisar com protegim, com es fa la protecció, d'una forma, diguem-ne, assumint més riscos, donant més marge a la gent per tenir iniciativa i per prendre decisions en molts àmbits, però alhora ens permetran dir als pares, sisplau, pares, faci el que hagi de fer per protegir el seu fill i no utilitzar aquestes paraules que fan pupa, perquè la incapacitació fa mal. Doncs aquí tenim aquest drama, que estem treballant amb eines molt disperses. Sobre aquesta nova mirada, jo sí que defenso que és un dret de la persona avui estar incapacitada, encara que la paraula sigui lletja. Si ho necessites, encara que tu no ho vegis, és un dret. I si entre tots li fem renunciar al dret perquè no activem els mecanismes, el deixem sol, per intempèrie jurídica, que no passa res, en molts casos no, però en altres és un desastre. I quan arribem tard, se'n trenca el cor, quan veus, ostres, aquesta persona fa 5, 10, 15 anys que viu igual de malament i tot just avui podem començar a treballar. Això em destrossa. De molts de vosaltres. La veritat és que no sé per on començar perquè hi ha tantes temes, però a mi em suggeria també que a vegades quan fem servir la paraula incapacitació, el tant per cent de discapacitat, un 65, un 33, un 34, a vegades és tot tan poc flexible i tan poc la mirada cap a la persona que tens a davant que faràs un 65% perquè és un nano que surt d'un CRAE i tingui almenys opció a una prestació que fas un 65%, o dius l'hem d'incapacitar quan té 17 anys perquè està sortint d'un CRAE i no estarà protegit, però la incapacitació no li dona tampoc dret i accés a un recurs. Llavors, jo tinc experiència en el món de les persones, dels infants en CRAE i ara experiència en el món de la discapacitat. I si ja només penso en els nanos que surten del CRAE, hi ha un tall brutal. Un tall perquè els nanos amb discapacitat que viuen en un CRAE i que posem fa que viuen molts anys, que ja no hauria de ser així,
però que posem que viuen molts anys, els educadors que treballen amb ells treballen per potenciar al tope la seva autonomia, però al tope. I l'edat de detall diuen 16 anys, edat laboral. Comencen a pensar, edat laboral, però aquest nano, PQPIs ja no existeixen, escoles tallers ja no existeixen. A de l'escola no he anat mai a una escola d'educació especial perquè sempre he estat a l'escola ordinària. Correm-hi tots, 16 anys, perquè falten 2 pels 18, 16 anys no té accés a cap recurs per a persones amb discapacitat intel·lectual, dels que jo gestiono, almenys, i en 2 anys, en aquell nano ningú li ha dit que és discapacitat intel·lectual i que té unes limitacions que li provocaran pèrdues constants de feina, que li provocaran problemes de relacions amb els grups d'iguals, que tot això s'ha hagut d'anar treballant des d'un aspecte de jo no soc discapacitat intel·lectual. Llavors, jo estic en un grup d'entitats que també hi ha una entitat que treballa amb nanos de CRAE, no? I una cosa que comentàvem és hem de començar a parlar de la discapacitat intel·lectual com una cosa dintre de la normalitat, no com una etiqueta que te tanca o t'obre portes, sinó com conèixer-te com a persona, que ets una persona amb limitacions i amb moltes capacitats i potencialitats i els educadors t'hem ajudat. Però què passa? Jo penso que hi ha un punt en què tant els serveis que s'han creat i han crescut i han patit variacions i moltes reflexions del món de la discapacitat, com els de l'infància en risc, hi ha un moment en què hem set tots molt poc flexibles. Llavors, quan s'obre un servei per a persones amb discapacitat, es diu és un servei per a persones amb discapacitat intel·lectual, suport extens, trastorns de conducta. Tota la llista. És un servei per a persones amb suport limitat o intermitent i discapacitat intel·lectual més de gran de 65 anys. Aquí es va estancant portes, Una forma és, si no te serveixo, no vinguis, encara que ho necessitis. Sí, clar. I la meva experiència també fa que si hi ha gent que té l'etiqueta persona amb discapacitat intel·lectual, extensa i trastorns de conducta, i l'única etiqueta que hauria d'haver tingut, o l'única és discapacitat intel·lectual borderline, trastorn límit de la personalitat. I llavors, les portes del meu servei s'obrien de davant. I en canvi, potser ara els serveis hem d'anar cap a ser més flexibles, més coneixent aquella persona. I lliga aquí, el seu perfil l'has indicat, podem ajudar-lo, ell hi estarà a gust, vol venir-hi. I això a vegades, tant quan es fan les lleis per a la incapacitació, que és veritat que es parla amb la persona, no dic pas que no, i s'intenta que es participi, a vegades anem amb aquells manuals de és així, que no encaixa. Hi ha molta gent que no encaixa, i encaixarà perquè li he donat aquest numeret, però aquest numeret no és real, saps? I llavors, jo parlo, la incapacitació, és veritat que tots pensem que la incapacitació protegeix. És la màxima de la incapacitació. No obre portes a cap recurs, està incapacitat. Per ella mateixa? No, ni tampoc passes a davant de la llista. I, en canvi, no es reavalua si una persona ha de continuar estant incapacitada. Aleshores, si un nano, quan surt del CRAE, s'ha anat treballant d'ell de manera global i entenent que aquell nano i acompanyat d'ell, dir-li necessites això, necessites allò, flexibilitzant l'entrada en un recurs de discapacitats intel·lectuals per menors de 18 anys, perquè n'hi ha que poden venir al centre especial de treball amb 17 anys, per exemple, i no poden venir perquè fent això, potser quan fa 18 anys no l'has d'incapacitats. I des del servei d'un centre especial de treball, des d'un centre ocupacional, des d'una llar residencial, pots treballar amb ell, igual que es pot treballar des d'un CRAE abans, pots treballar amb ell, que entengui que potser necessita un cop de mà i protecció a nivell econòmic, que potser necessita un cop de mà amb el tema de la família. M'explico? Jo penso que tot això hauria de ser així. I l'altre, anar revisant, perquè hi ha persones que necessiten estar incapacitades als 18 anys i als 30 ja no. Els 30 ja no necessiten estar incapacitats. Creus que necessita estar incapacitat als 18 o als 30? Jo crec que sí. No només això, sinó que avui i ara... Jo crec que s'ha de revisar. Jo crec que tothom mereix que la seva incapacitació es revisi d'una manera periòdica. Glòria, avui ja és vigent aquesta convenció que jo et deia, en el seu article 12 parla de la revisió automàtica, que després, malauradament, les nostres lleis ho fan al revés, diu, si canvia la circumstància revisarem. Quan
si ja apliquéssim la convenció, que és exigent, hauríem de dir, escolti, avui declarem la necessitat de protecció, però establim que per aquesta patologia i parlar de la persona ho revisarem en 3, 5, anys que sigui. El que passa que són tan rígides les fórmules que nosaltres ho identifiquem bé, ara faré un símil una mica bèstia, però les regnes d'un carro. Hi ha cavalls, que el seu president, la persona que porta el carro, ja fa tants anys que van junts, que el carro se sap el camí. I fins i tot el traginer es posa a fer la migdiada a l'estable. I el cavall va fent. I va seguint, i és ell el que marca el camí. Ara què passa si s'esvera? Que té els mecanismes de frenar, no? Té les regnes. A vegades ens passa això. Hi ha persones que protegim que realment la nostra intervenció és molt petita. Estem molt lluny, no? Tenen un marge de maniobra molt gran, amb els seus diners. Bàsicament, la nostra intervenció és recordar-li 4 coses molt senzilles que ell mateix ja se'n recorda, tenir algú amb qui parlar, i que podríem... Estem a punt de decidir, va, què fem? Anem al jutjat i li diem que ja no fa falta? O, ara que ja està bé, que està... nosaltres ens retirem, però els papers no els canviem per si de cas. Si fos una cosa més àgil i més flexible, doncs, escolti, el jutjat ja no fa falta, retira la incapacitació. Però si després d'aquí un any necessitéssim tornar-lo a ajudar, estaríem un any de tràmits. El problema es que tanto para quitar la capacitación como para ponerla, se tiene que hacer un nuevo procedimiento, pero sí que agradecemos y que es posible volver a reintegrar la capacidad de una persona. Nosotros agradecemos a vosotros que estáis en el trabajo en el día a día constante, que en las rendiciones de cuentas, en las rendiciones sobre la situación de la persona discapacitada, que pongáis en nuestro conocimiento aquellas situaciones en que ya realmente queda clarísimo que ya no necesita ningún tipo de protección esa persona, porque nosotros somos los primeros en promover una reivindicación de la capacidad. Lo que se tiene sobre todo con la convención que mencionabas antes, es a flexibilizar al máximo y evitar estos conceptos estereotipados y estos moldes en el que todo el mundo encaja, intentar individualizar la situación de cada persona y tanto para incapacitar como para reintegrar la capacidad, que sea muy flexible, muy adaptado a las circunstancias concretas de la persona, que solo se le incapacite en aquello que realmente necesita ser incapacitado. Y bueno, intentar sobre todo eso. Yo creo que esto ya se está haciendo. Sí, se está haciendo, se está intentando por lo menos. Això ha canviat, gracias a Dios nos encontramos con una incapacitación absoluta de un PC a una incapacitación más que flexible. Yo lo estoy viendo por los autos, tú lo vas viendo. Gracias a Dios. Pero esto yo creo que es importante y esto está sucediendo desde que, me explico, o sea, que vamos a ver por qué, gracias a Dios, está pasando esto. Está pasando esto porque se está ejerciendo una presión no solo social, sino que desde las fundaciones, no vamos a hablar de la tutela de la iglesia, no, ya hay un reclamo social y sobre todo yo veo un contacto mayor de la con la realidad social a través de estos mecanismos. Y gracias a Dios pues está un poco llegando a todo esto. Yo veo que hay connexió. En aquest sentit, la fórmula d'aquestes curateles modulades que estem aplicant no deixa de ser una manera d'adaptar la llei rígida a una convenció. Vamos a hacer una tutela de extensión variable en función de... Es que es de extensión variable. ¿Cuáles son las costas? Sí. Nos ha costado trabajar. No, pero se está haciendo. Sí. Yo lo estoy viendo. L'altra cosa que volia comentar és els recursos que actualment existeixen, que dèiem que estan molt encaixonats, van dirigits a persones a què els falten els pares o que no poden viure amb ells. Quan actualment també en les fundacions que treballem amb persones amb discapacitat estem atenent gent que viu a casa seva i que el procés d'autonomia d'aquella persona passa per marxar a casa seva. I llavors les places que nosaltres tenim de llar residència o de residència fins i tot, o de pisos pont, ens trobem que estan guardades, diguem-ne, o urgeixen més les persones que es queden al carrer. I llavors, quan treballes amb famílies, que són famílies que necessiten tota la informació possible i que volen que el seu fill o filla faci el seu procés d'autonomia i marxi com qualsevol fill de casa seva, després els serveis, els recursos que en aquests moments hi ha a la cartera de serveis no són ells els prioritaris, quan en realitat
tots treballem perquè aquella persona tingui el màxim nivell d'autonomia possible, no només per als que venen dels CRAES o per als que no tenen família o pels que se'ls hi moren i han de córrer tots, sinó els que amb 20-25 anys diuen jo me'n vaig a casa meva perquè vull fer la meva vida d'això. Però necessita el suport de professionals, la figura aquella de l'acompanyament. Jo no l'he vist aquí, però a Barcelona em sembla que existeix, però per persones amb discapacitat física. Vols dir l'assistent? No, ella parla de la llei de dependència, no? De l'acompanyament personal. Hi ha un assistent personal que es contempla que tu tens per ser que... Yo me refería al asistente desde el punto de vista jurídico, pero date cuenta que el asistente es el propio discapacitado. Es una curatela voluntaria. ¿Quién lo solicita? Es una curatela voluntaria. Mientras que en los demás supuestos lo están solicitando sus padres, el Ministerio Fiscal, ¿entiendes? En el supuesto de asistencia es que yo, que me veo que no, mira, yo lo voy a solicitar. Y en concreto, en instancias, al menos en la visual, hay Sí, yo tengo una duda en relación al asistente. No acabo de entender que es una figura regida por el principio de autonomía de la voluntad, es decir, la propia persona decide tener un asistente y también decide qué persona sea el asistente. Pero, por ejemplo, si la persona con esa deficiencia elige mal, o elige precisamente a la persona que está influyendo en su voluntad, una cuidadora que se aproveche de él y le influya para que le designe a ella misma como el asistente. ¿Hay alguna posibilidad de cambiar la voluntad del asistente? És difícil. És una limitació, això, perquè és com una curatela voluntària. Nosaltres tenim un rècord perquè en tenim 3. I què és el que hem notat? Quan estan molt apurats i ajuda, i a la que comences a estar una mica bé, bueno, m'està cada Sí que és cert que tot i que encara queden molts matisos de treballar l'assistent, jo que he notat a l'hora de treballar-la, que el fet de tenir l'assistent li dona aquell punt de... Saps? Quan té aquella impulsivitat, saps? Tinc això. Es frena una mica perquè té allò. Sí que és cert que el risc és això, que tria la persona que no sigui adequada, amb la qual s'hauria d'introduir una mica que sigui revisable, que sigui... De fet, hi ha una fiscal remissoriana de Barcelona que defensa que l'assistent, que ara només es pot demanar voluntàriament, i és, repeteixo, us recordo pels que no coneixeu, és una figura de protecció que només la pot demanar la persona i és per persones amb discapacitat no incapacitable. I discapacitat però que no arribi al nivell de que se't pugui assignar una tutela o una curatela. Pot demanar al jutjat i demana aquí. Doncs aquesta fiscal deia, ostres, això ens aniria molt bé, per exemple, i ella ho feia servir per gent gran. Moltes persones grans soles, absolutament vulnerables, però que si els hi passes un test, estan bé. Estan tan soles que el primer que passa se les fa. Doncs això amb moltes discapacitats passa igual, que a l'hora de triar poden triar malament, poden triar a qui tenen al costat en aquell moment, no qui els convé. La funció que fan. Una curatela voluntària. Fundamentalmente yo es una figura que encuentro bien en esa situación que ella planteaba, es decir, son los niños, estos muchachitos que están en ese margen, justo lo que tú nos planteabas, en ese punto, ¿no? Entonces, para ese punto, mientras viven los padres, no hay prórroga de patria potestad, pero sí designan a los padres para que, que es que incluso pues, le estás ayudando a obtener su autonomía. Es decir, ellos van a regir, pero oye, mira, el tema este de las cuentas, ve con los padres, también con los mayores, ¿de acuerdo? Pero con los mayores se plantean muchos problemas. O sea, es que se nos plantean los problemas de los acompañantes, de los inmigrantes, del que viene, de la colombiana, de la ucraniana, son mil historias, ¿no? Pero yo creo que lo que estábamos hablando, que es de lo que estábamos hablando hoy, yo lo considero, por eso lo apunté, como una figura interesante a tener en cuenta, porque nos cubre un margen hasta el fallecimiento de los padres y que incluso, oye, pues fallecidos los padres, si el chico está educado en el seno de una familia, oye, la hermana mayor, o otro tal, porque se acostumbra a eso, se acostumbra a que esto sea así. Fuera de estos casos, sí,
Oye, conocemos casos. Jo volia dir una cosa. Jo crec que s'han barrejat moltes coses, que alguns hem parlat des de la infantesa i l'evolució de la persona i altres només entrem en la vida adulta. Jo que sí que penso que amb la persona amb discapacitats s'ha avançat molt en drets i que tots estarem d'acord que la intenció és que s'incorporen a la societat amb plena normalitat, com fem nosaltres, i que gaudeixin de tot al màxim. Quan tu tens un infant que té discapacitat, hi ha un diagnòstic i allò te diuen que la persona té això i se suposa que ha de tenir una educació adequada i potenciar al màxim les seves capacitats. Però aquí no es parla de la capacitat. A mesura que va avançant, no li parlem que quan sigui adult hi haurà una part de la seva capacitat que necessitarà d'un apoyo. En canvi, la gent escolta el grau de discapacitat amb normalitat i no va ser jo al front que jo tinc un 75 i ho acabem normalitzant, però el tema de la capacitat és com a més, ostres, saps? A veure si el vulnero i ens preocupem de vegades tant en vulnerar que el deixem desemparat, perquè quan passa la vida adulta, doncs bueno, ha tingut aquest diagnòstic, com deies tu, que l'havíem etiquetat o el que sigui, però aquell límit no li hem parlat que això té unes conseqüències, de lo físic parlem, de lo que és més tant, però de la capacitat, mira, queda allà, no? És com si no ens afectés, però sí que ens afecta, perquè després potenciem al màxim perquè s'incorpori a la societat i exerceixi els seus drets, que necessitarà d'aquest apoyo. Però no li diem, ja li anirem dient, i li diem del cop als 18 anys i ho fem a lo grande, amb una sentència, pam, del cop. Però això és el que jo t'estic dient, que no, per això, que no deu ser així. Hauríem de trobar entre tots un mecanisme que en l'acompanyament poguessis parlar d'aquesta capacitat, poguessis donar-li consciència que et passarà això amb un apoyo, perquè una sentència, encara que sigui ara, costi, que sigui irreversible perquè has de fer un judici, queda com el grau de disminució al calaix, perquè ningú t'anirà repetint, i et permet complementar la capacitat amb el que necessitis i desenvolupar la vida adulta. Pero es que los profesionales, o sea, tú lo estás diciendo muy bien, es decir, hay unos márgenes, estamos de aquí a aquí, pero un niño queda aquí, que queda este poquito, el otro queda aquí, y entonces cuando tú estás educando a un niño, tú como educadora, lo tienes a ese niño y estás con él y estás con la familia, hay que hacer que la familia y el niño vaya aceptando eso, lo tiene que ir aceptando y al final tiene que llegar a un resultado final. Es decir, oye, mira, este niñito, vamos a pedir, o el que ya se nos ha hecho mayor, vamos con curatela, con esta extensión. Mira, este niñito, tal como está, ni siquiera curatela, con un asistente que los padres bien, que funcionen como asistentes y él mismo, que ya se está educando, es el que va a decir que los padres continúen en prórroga de patria potestad respecto a eso. Ojo, porque a veces esto de la figura de los padres, que es muy bien, los padres deben decir, pero ojo también a prolongar situaciones con los padres que ya vemos que no pueden funcionar y acaban deteriorando. Bueno, bien, te digo eso. ¿Sabes? Esas dinámicas del límite que dices, bueno... Pero es que esto, o sea, yo creo que lo fundamental es que el profesional, vosotros como profesionales, el educador, sepan que tiene un mecanismo de incapacitación y que, por favor, quitemos de la cabeza ese concepto de incapacitación moral. Fuera, de acuerdo que dices, es que, fíjate, qué bestialidad que el padre, tal como se plantea la incapacitación, está demandando, denunciando a su hijo. Vamos a, saquemos eso son formas, Pero sí que, sin embargo, vivimos con normalidad, que es lo que deberíamos interiorizar, que tú tengas una persona con discapacidad y te envíen al grado de discapacidad para hacer un diagnóstico. Y lo vemos con normalidad, debería hacerse un vínculo de vivir el tema del grado de la capacidad, sentencia, curateles y tal, con el grado de disminución. Exacto. Porque tú vas a hacer un grado de disminución, lo llevas a 3 años, lo llevas con normalidad. Tu notes amb normalitat, però encara no molta gent, No, encara hi ha gent que sí. Perquè hi ha un piló de gent que els hi expliques i els dius normalment, els hi compares, no? Que té un problema físic o no s'hi veu, no sé què, doncs això simplement, i per molt que els expliquis costa. Hi ha nanos, sobretot amb nens, que tarden anys, tramitant el certificat i això encara ara. Que si aconseguíssim el grau de la capacitat de veure amb tal normalitat, jo crec que la consciència arribaria abans perquè és una eina, saps, tan normalitzada, saps com ho dic? Que va acompanyat, que tu pots necessitar aquesta eina quan sigui d'adult. I nosaltres el que fem així, amb molts d'aquests oixes, llavors aprofitar la visita del grau i tal per explicar tot l'altre procés
i que entenguin que és una que és una etiqueta que reporten a sobre. Passa que clar, els veiem un dia. Estamos últimamente en lo mismo, las palabras malditas. Estamos con las palabras malditas, como era la epilepsia, y decimos, no, el pequeño mal, no, mire usted, es una epilepsia. Oiga, incapacitado, es que no duele, el cáncer, lo otro. Digamos, las palabras tienen connotaciones negativas que nos afectan mucho. Entonces, lo que creo que hay que hacer es, no sé, procurar un poco formar. Nosaltres, si analitzeu tots els nostres escrits, la paraula incapacitació no l'utilitzem. Parlem de protecció jurídica, però ens costa molt perquè, clar, les lleis diuen el que diuen. Llavors, ens hem demostrat, jo he fet conferències senceres d'hores sense dir la paraula incapacitació, però costa molt, perquè la gent diu, i això què és? Ja ens ho hem d'explicar, perquè amb una paraula s'entén més fàcil que amb moltes. Però és veritat, ho hem de desterrar del nostre llenguatge i així afavoriríem que més gent superés el pas. Pero primero lo tenemos que aceptar nosotros. El que és cert és que a nivell, jo ara és una aportació personal, que quan deio que te planteges d'incapacitar un teu fill, que te trobes que has de buscar un advocat, has de fer una demanda al jutjat i el dia del judici te trobes allà davant tota la família amb el teu fill amb discapacitat al costat i el jutge te pregunta i has de dir el que a ell li passa i evidentment ell ho sent i és una fórmula molt difícil i molt dura. És molt dura perquè, per sort, i perquè pel meu coneixement professional ho havíem anat treballant molt, jo amb els seus germans, amb ell. Que pot ser traumatitzant. Pot ser, per ell, molt traumatitzant per ell. Estar en el juicio escuchando lo que se dice de él. No, però inclús pels seus germans, sortint, un seu germà me deia, mare, vols dir que hem fet bé? És molt bèstia això que hem anat a fer. Efectivamente, tener que demandar. No, o sigui, és la fórmula, no? La fórmula és... El presidente discapaz está asumiendo el papel de demandar, sus padres que demandan a... I que allà davant és una fórmula estranya que si no has tingut la maduresa i diguéssim, no sé, les habilitats per treballar-ho a nivell familiar i que tothom en sigui molt conscient, genera moltes dificultats. A mi no m'estranya que molts pares o molts familiars els hi faci molt de respecte, no? La meva experiència és que les famílies assumeixen que allò és cosa seva fins que comencen a pensar en quan falta. O sigui, fins al moment no s'informen, ni demanen cap tipus d'assessorament, ni tan sols es plantegen que el seu fill pugui marxar de casa. I la nostra lluita a nivell, diguem-ne, a vegades que ens porta problemes ètics, és de dir, no li estan vulnerant alguns drets, doncs des de la intimitat fins a relació a temes sexuals, no? I són els pares, i quan tu com a professionals els dius, escolta, amb el teu fill hauríem de... Ells diuen, per exemple, la frase típica és no de sexe ni parlar-ne. I dius, bueno, doncs en aquest centre ocupacional en parlem i nosaltres ho treballem. I llavors tens l'idea, doncs marxi, perquè aquí ho fem, no? Però vull dir que en realitat ells es fiquen al cap tant que aquell fill serà fill seu i és responsabilitat seva fins que faltin, que llavors no els representa un món, perquè el que estan fent és també pel bé del seu fill. Almenys amb els pares que nosaltres tenim, que s'estan fent tots molt grans i que quan els plantegin, començant a parlar del tema incapacitació, diuen, ai sí, jo volia no sé què, perquè clar, jo tinc 70 anys, però fins aleshores ni parlar-ne, perquè és que ni suposa... En su vida privada. Porque la filosofía, por eso insisto tanto en la formación. ¿Por qué? Porque todavía es muy frecuente, o es lo más frecuente, que te encuentres con padres
que a la hora de enfrentarse a su testamento, cuando hay un niño de estas, una persona, ya un niño, ya una persona de estas características, lo que buscan es el chantaje de otro hijo. Es decir, yo te doy para qué. Y entonces, ¿para qué pongo la responsabilidad? Se lo cuelgas al hijo, es absolutamente terrible. Lo que muchas veces se pretende estructurar, porque además luego no funciona. Es que además luego no funciona, porque tú no le puedes formar a tu hija mayor, a su hermano, porque no lo puedes hacer, porque tiene su vida, tiene sus hijos, y no puede ser. Y entonces, ¿qué es lo que pasa? Que lo vamos relegando, lo dejamos para el final, no estamos en un proceso educativo normal, no hay incapacitación, no hay nada, y te llega un señor con 70 años y con más años, pues todavía, y te vienen a plantear el caso, y dices, bueno, ¿y ahora qué tengo yo? Si además no tengo personas educadas para tirar adelante con esto, ¿qué hago? ¿Y qué hacemos? I a més amb el cas dels pares s'ajunta que, vulguis o no, els pares viuen una època i de vegades aquella persona amb discapacitat està visquent una situació que és més de pensament dels pares que el que ell voldria viure, per exemple, vol tenir sexualitzat, vol sortir, saps? I després només s'ajunta que si el pare molt de cop, aquell queda penjat. Penjat totalment. Convenços la falta de coneixement que inclús he de reconèixer, inclús mateixa com a professional, el tema de la incapacitació, anys enrere jo també, ostres, incapacitar algú, saps? Poder pel tabú de la paraula en si, no? Pensaven que l'estaves com desprenent dels seus nets, no? Bueno, el que dèiem en l'amor civil, no? És allò com ras. No, vull dir que són coses que no té aquesta losa la paraula. Perquè ja està relacionat en pensar el dia que tu no hi seràs, perquè aquí es planteja sense tenir fills amb discapacitat. Mecanismo de protección, no de incapacitación. Mecanismo de protección. Sí, però jo per ser conscient els he hagut de conèixer amb ells i he hagut de veure com funcionaven. I m'he pogut quedar amb la tranquil·litat de la gent que venen a treballar a Fragell i saber que aquella mensualitat no desapareix o no els prendrà ningú. Vull dir, és a través del coneixement d'entitats com la seva. I llavors l'altre punt que hi ha és de dir als pares per què no pensen en un futur. Quants de nosaltres que tenim fills entre cometes normals, t'has plantejat en un moment que sortint d'aquí el cotxe pots tenir un accident i els teus fills, si el tens tu amb el teu home... Cada vez más personas, Sí, cada vegada més. Vull dir, què passarà amb els teus fills si jo i el meu home... No, vull dir, clar, i la gent no ho pensem, penso gairebé ningú. Jo crec que un tema que va iniciar la Mercè i l'hem anat traient tots era el tema del coneixement, és a dir, la conscienciació de tots plegats i l'ensenyament, que és qui té els nanos molta part de la seva vida i a més de les famílies, perquè no totes les famílies amb fills en situacions de discapacitat van a serveis socials, afortunadament. Per tant, pero eso nos genera luego otro grupo muy complicado, porque hay que, pero complicadísimo, porque luego integrar a esos chicos, niños ricos, por decirlo así, integrarlos en el sistema de protección social es horroroso. I no volen sentir parlar, dir, no, el meu fill, ha sortit més tontet que l'altre, vull dir, això passa a les millors famílies, no passa res, fins que te'n dones compte del que tens. I amagar el problema o amagar la situació és crear un problema més greu. I te'l trobes com el punt que estem parlant de cop. I jo crec que ensenyament en tots els àmbits socials, jo crec que és de les persones o és un pal de paller. Jo crec que és important. Sí. És que estan treballant amb les famílies i estan treballant amb els nois, o els nens i nenes. I llavors és una mica també els que han de derivar a una derivació potser al CAC o anar a parlar amb no sé qui. Si coneixes pots fer. Llavors les famílies també tothom fa el que vol, cadascú que ha de saber té el seu món, no? I que costa entrar-hi. Quantes xerrades heu fet Jo, va haver-hi un any que vaig fer 50... No, en àmbit escolar. En àmbit escolar, només amb els centres especials. Clar, que aquest... Els escoles especials, sí. Clar, que és quan la gent està conscienciada, però no és que no és eso, son los que se escapan. Que són els que estem parlant. Los que los padres que no tenen coneixement. Que no saben venir del camp. Després, hi ha un altre factor que relaciona amb el que deia Glòria, i és aquests pares que tenen aquest control absolut del seu fill, que a vegades per nosaltres fan el pas, diuen, el meu fill, jo ja no puc amb ell, m'he fet gran,
encarreguin-se vostès i fem el tràmit i acabem assumint la tutela, que aleshores el que no accepten és la realitat del risc. Hem d'anar cap a un nou concepte de protecció on la persona es desenvolupa, interactua, i toca, i fa. I aquí hem de començar a ser molt conscients tots plegats. Jo parlaria més de cap a la fundació tutela que tindríem que fer més és capacitar. No tant, bueno, tu tens un diagnòstic, a mi m'han recordat, escolti, que el meu fill té una tutela total i en canvi està fent no sé què, clar, perquè pot fer-ho, però els noms a vegades limiten molt. Però és capacitar-lo també, però en el sentit també... Que provi, que experimenti... No, i també en el sentit negatiu, de dir, ojo, tu estàs incapacitat, tu estàs tutelat, però ojo, tu tens uns deures també, tens una norma de complir la societat, que tampoc sigui, bueno, la incapacitem i ja està libre de todo mal, ojo. Vuelvo a lo mismo, es que si nos metemos en la cabeza que el concepto lo plantea José María hace un buen rato ya, no estamos hablando de otra cosa que de una institución de protección. Y es una institución de protección de extensión absolutamente variable. ¿En función de qué? En función de la educación de esa persona o del estado intelectivo de esa persona. Entonces, al que tiene tanto se le da tanto, al que tiene tanto se le da tanto. Y hoy, gracias a Dios, es que gracias a Dios se puede obtener. Fijaros el contacto ya, eso. Tenemos aquí una fiscal que está oyendo y está tal, que es fundamental. Es que la suerte... No país tingués fiscals com l'Anna. No, es que la suerte que tenemos es bestial, es brutal, o sea, es que está escuchando un montón de cosas que se le quedan a ella, y que bueno, que es muy interesante escuchar todo lo que estáis contando. Y es que estamos contando que a un niño o a una familia le asusta hasta que estén con la toga puesta. Pues a lo mejor él va a hablar con el presidente de la audiencia y oye, vamos a quitarnos las togas. Y que además está aquí, yo que pienso que es bueno porque a veces, trabajando en la fundación, la sensación, digo, al igual cuando presentas una demanda, es como para proteger a la persona, como que quedas atrás. Le estamos vulnerando su capacidad, pero nosotros hablamos de la tutela desde la gestión de riesgos. Es decir, tenemos una sentencia que es parcial, no sé qué, lo que tú quieras, pero nosotros potenciamos la capacidad de la persona y corremos el riesgo en algunas cosas con una prudencia. Igual que como madre tienes un adolescente y le dejas salir por la noche corriendo un riesgo. Pues lo mismo la capacidad. Tú tienes esto que te modifica la capacidad, pero tienes toda una vida por vivir. Hay unas cosas que te protegerán y otras que corremos el riesgo contigo porque te acompañamos y porque la vida es riesgo. Incluso, más que limitar su capacidad, yo creo que es potenciar en cosas que si no harían. Para proteger el abuso, es como una amiga, te protejo, pero tú tienes. Nosotros a veces, cuando viene, decimos, mira, esa es tu tarjeta flash con tu nombre para que pagues con en el cajero. Te miran, yo puedo tener una tarjeta, sí. Porque puedes y debes utilizarla, porque tienes que formar parte del sistema y quién no la compra con una tarjeta. Entonces la gente se sorprende, ¿no? Como decir, ostras, pero es que, o por ejemplo, cosas tan normales como tener relaciones y confesionales, y dices, ostras, es que claro, es una sentencia, pero ellos están inmersos en una vida que avanza y tienen. Entonces nosotros le llamamos gestionar riesgos y a veces incluso tenemos conflictos éticos y dices, ostras, pues mira, informaremos porque vemos que hay un riesgo, pero ostras, es parte de la vida, de su proyecto de vida. Y yo creo que esto se confunde con la connotación de la capacidad, que es en plan, antiguamente recuerdo cuando empecé a trabajar, decían la muerte civil, eso no puede ser, eso no había dos muertes civiles, es un instrumento. Profesar en religión y esta. El que la ejerce y te miran sorprendido y dices, a ver, voy a repetir, es como, sí, es un rollo porque te clasifica, ¿no? Con la capacidad de contar, pero bueno, lo tienes ahí y tú vas. Pero es que yo creo que el contenido de todo lo que estamos diciendo aquí, todo lo que tenemos que hacer es hacer amable eso. Hacerlo amable, todo, desde el principio hasta el final, amable, que se normalice, que se vea normal, que se quiten eso tan tajante. Sí, que te parece como una losa. No, bueno, que se vea como una cosa normal y ayudar a los padres a entender que en ese proceso, oye, que una ley de curso muy contenido, pues hay que entenderlo, que hay que ir al juzgado, que hay más gente, que ves a los abogados con toga, que bueno, que no lo vean así. A los chicos, cuando se va a hacer, tenéis que hacer una verdadera labor con la familia, de cómo se lleva a cabo la incapacidad, de cómo es el proceso. Yo viví un caso que hace 10 años empecé a trabajar en la fundación y viví un caso que para mí
siempre digo que es el caso, que deberían ser de prototipo. Era una persona que había estado en los CRAES, estaba en este límite, ¿vale? Que no se sabía si discapacidad o no, que cuando hablabas con el CAT, es que claro, si lo etiquetamos o no lo etiquetamos, después el futuro ya veremos, después intervino la aventura, pero claro, si llega a los 18, que es muy prematuro, claro, a los 18 tienes la cabeza a saber dónde. ¿Qué hacemos? Y todo eso sale y al final se hizo una curatela, ¿vale? Se le acompañó en el CRAE, se le hizo un provisional de disminución, prolongamos, era como si se hubiera prolongado los 18 un poquito más. Cuando llegó a la fundación decía, ostras, al primer momento dices, podrían haberla dejado, que viva la vida y que ¿quién a los 18 están responsables? Después la vas conociendo y dices, ostras, un poquito aún en el límite estaba. Hizo la curatela, la acompañamos a un centro especial de trabajo, hizo su evolución, después se casó, fue madre y al acabado 5 años después se le rehabilitó la capacidad, ¿vale? Porque hizo como una evolución que estaba en esta línea que parecía vulnerable, se articularon todos los recursos y al final se le rehabilitó la capacidad y dices, ostras, o sea, qué ideal, ¿no? Porque pasamos desde la infancia, que intervino el CRAE, que se le hizo un provisional, se le hizo una curatela específica, vale, sí, luego fue un rollo porque tuvimos que hacer otro juicio y tal, pero en este caso, que luego resultó que pudo hacerse, porque al igual algunos que continuarán, pero ostras, el enganche fue, y la persona, yo pienso que lo vivió muy bien, ¿vale? Esta medida de acompañamiento, de protección, y que al final se le ha quitado la capacidad, pero sigue viniendo. ¿Sabes? Pero ahora lleva una vida con sus dificultades, todos como todos. A ver, no nos engañemos y tiene rasgos puntuals. Això t'ha de fer pensar, en els àmbits d'infància, que potser s'ha d'inventar recursos més, diguem-ne, light, que no faci falta tota la potència jurídica de la protecció per acompanyar aquesta evolució de l'àmbit d'infància, sinó tot el que dieu que teniu als CRAE segons diagnòstics i formes de funcionar, com això es converteixi en protecció jurídica, necessitareu 30.000 fundacions. Sí, y después es eso. Me refiero a que si consiguiéramos hacer esto de otra manera de protección, ostras... Jo a vegades, o sigui, penso que avui a mi m'han quedat com 3 reptes a considerar. Un és que la incapacitació l'entenguin els pares des de la flexibilitat que la paraula incapacitació pot arribar a tenir, que és molta. L'altre és que els nois i noies entenguin el que vol dir incapacitat. Però l'altre que a mi em suggereix és que quan algú, per exemple els nanos que surten dels CRAES, potser és els que més experiència tinc, quan tu els hi parles de discapacitat intel·lectual i incapacitació, ho associen a recursos de protecció. Recursos de protecció que són llars residències, centres especials de treball, centres ocupacionals, etc. Què ens passa? Que jo penso que els serveis socials en general estan com destinats a resoldre problemes. I aquelles persones, quan surten d'un CRAE, no volen anar a un altre lloc protegit. Per molt que sàpiguen que tenen limitacions, no volen anar a una llar residència. Llavors, l'amabilitat que hem de posar en la paraula incapacitació també, i torno a repetir perquè abans ja ho he dit, però crec que aquests serveis han de ser prou flexibles i prou còmodes. Que no se'n poden fer més, però no hi ha res. Ja ho sé, però sí que es poden. Sí que penso que, per exemple, a la meva entitat una cosa que ens està amoïnant moltíssim són els drets que arribem a vulnerar en una llar residència o en una residència. Són uns quants. I les qüestions que a vegades com a educadors o com a monitors del Centre Especial de Treball o Centre Ocupacional ens plantegem és, ostres, jo ho entenc perfectament que no vol dir venir. Si li estic dient que tal cosa, si li estic dient que jo miraré, saps? I tot aquest repte que tenim a sobre la taula des de fa uns anys, que és la participació, la planificació centrada en la persona, que allò entengui que és casa seva, no s'acomoda bé amb el fet que surt un nano d'un CRAE superurgent amb malaltia mental i necessita un recurs i salut mental lamentablement en té 0 i se'n van tots a discapacitat intel·lectual i llavors ajunto un nano amb un síndrome de Down amb un nano amb una esquizofrènia galopant que jo li estic dient a aquell nano que allò és casa seva, que allà que deixarà tranquil, que allà no sé què, amb uns pares que em diuen
i el meu fill on te podrà anar? Doncs vingui a veure allà a residència Sant Pons. Però hi ha aquell que l'agradia i li dic, sí, doncs no vull que hi vagi, no? Llavors és com aquell, clar, incapacitat, per moltes persones amb intel·ligència límit vol dir en aquests llocs. I en aquests llocs diuen jo, no sé com dir. Si la crisi dura gaire, ja s'eliminarà. Doncs això, o sigui, aquesta amabilitat que volem que tingui la paraula, jo soc conscient que tots els professionals ho estem treballant perquè no sigui així, però realment avui dia, no sé, jo tinc una plaça a la llar Sant Pons i els 2 casos que me posen, doncs dic, sí, ho necessiten tots els projectes de pensar en els altres 14, perquè allò és casa seva, perquè allà hi viuran fins que es facin grans, i és allò, no? No entenc que n'hi ha una que no vol venir a pintura, evidentment, si aquella nena surt cada 2x3, si aquella nena no ho sap, que és discapacitada. El problema que és una mica de necessitat de la consciència de la discapacitat. Sí, clar, si no comences des de base, des de... Però també, no, però jo obro el discurs dels recursos per discapacitats. Perquè els recursos per discapacitats, com que estan així, com flexibles, només que poc flexibles, jo te diria que en aquests moments és que no hi ha places, no hi ha recursos. No, vull dir que clar, hem de posar moltes vegades el que tenim allà penjat. Però veig que repetir que no hi ha recursos. Sí. Ho dic tots, no? Esteu assumint tots. Sí, ara hi ha faltar un economista que digui què ens sortirà més car. Mira, avui el síndic de Greuges ha fet una cosa molt interessant. Què ens sortirà més car? No invertir en atenció a aquesta gent i o després d'aquí 10 anys, 15 anys o 7 anys o així. Jo veig que aneu assumint que no hi ha recursos, però... Home, perquè és el que estem vivint. És més, entre tots els que estem aquí hem inventat recursos a partir del no recurs. Com que no tenim el que fins ara ens havien dit que feia falta, doncs anem a provar que aquests 2 visquin junts, perquè aquest no suporta la llar i aquest té una pensió d'orfanesa que li permet pagar unes hores. I coi, ha funcionat, tu. Que potser abans ens haguéssim plantejat que havia d'anar a viure en una llar i avui tenim un piló de gent visquent d'una forma que no reuneix cap requisit dels normatius, però que ens viuen bé. I hem d'anar per aquí. Jo crec que estem inventant un camí, el camí estem fent obligatòriament planificació centrada en la persona, perquè no la podem centrar en el recurs, perquè no existeix. Però perdona, el que deies dels recursos, en aquest moment hi ha gent que ha sortit d'escola que està a casa. Sí, és un drama. Clar, penso que és molt greu. Y que han salido de centros de educación especial. De centros de educación especial, que están en casa. Que no tienen donde irse a incluso ha habido colegios que los han readmitido para tenerlos un poco recogidos. Sí, algunos, no todos. Jo el que vull dir és que quan sents no hi ha recursos, aquesta expressió la sents, gent com vosaltres que dius, jo haig de fer això, haig de resoldre aquest problema, necessito, per exemple, un psicòleg més, necessito una persona que... necessito un espai, necessito tot això i em diuen no hi és. Això el sentim en gent, direm que esteu a la trinxera, però també el sentim en gent que pren decisions. I els mateixos, aquest missatge que hi ha recursos, l'hem sentit una vegada i una altra d'aquí. Però és que no lo vas dels que transmeten i penso que una manera de fer-hi front quan tens un polític, quan tens una persona que pren decisions i que destina vida, posem diners no aquí o aquí, sinó que farem un centre de la Generalitat, un edifici de la Generalitat, que bueno, serà la pera. No, on estem? L'edifici al centre de Girona, espectacular, no sé què quantos, i bueno, i gastar. Els diners es gasten en un lloc o un altre, això ho dic. I el missatge no hi ha recursos, jo l'he sentit, diríem, escoltant els mitjans, l'he sentit en gent que dius, com pots dir que no hi ha recursos? Tu, m'explico? Potser una manera de fer front és dir, i tant que hi ha recursos. No arriben a l'hora d'arribar. És important com diguem les coses, estem parlant de fer més amorós el tema de la capacitat, canviar la terminologia, canviar el discurs, és molt important que no enfoques el discurs. Potser la qüestió és, per exemple, des del que estem a les trinxeres, dir, no ens donen recursos, que és una altra cosa. Pero es que el problema es que no s'hi destinen aquí, o està fent una mala inversió. No saben la suerte que estamos teniendo ahora, porque está dejando de ser un tema marginal. ¿Qué es que ha sido un tema marginal? Que ha sido un tema maldito. I ara puc posar un exemple d'un noi amb discapacitat intel·lectual, amb molta capacitat de fer moltes coses, un grandíssim treballador que, problema d'alcoholisme,
I el tio s'ha passat 2 anys complint un tractament superdur en un centre de deshabituació i ha sortit net sense consumir. I el gran drama que tenim ara és que si no li som capaços entre tots donar-li una feina, s'està portant superbé, està superdisciplinat, està frenat en totes les coses dolentes que li puguin passar, però està tot el dia donant voltes pel carrer. Què farà aquest noi tot el dia donant voltes pel carrer? No es relacionarà amb els més espavilats de cada casa, es relacionarà amb el pitjor de la societat, es relacionarà amb gent que a vegades... On anem quan estem pel carrer? Als bars, no? Què hi ha als bars? Gent que a vegades s'hi passa moltes hores i que... O sigui, acabarem fracassant després de 2 anys d'esforçar-se perquè no tenim la punyetera oportunitat de fer-ho, no? No les interessa, a la política no li interessa. Jo crec que el que estàs dient tu és dir, si gestionéssim els recursos d'una altra manera o... No dic això, dic gestionar els recursos d'una altra manera. No he dit això, he dit respecte al missatge de no hi ha recursos, com que veig sentir que no hi ha recursos, jo penso, a veure si ens hem cregut el missatge que arriba des de dalt. Dice que la política es elegir, es jerarquizar. Entonces, él dice, ¿por qué se jerarquiza en otra cosa y no se jerarquiza? Claro, está priorizado la persona. Y yo le contesto, es que este ha sido un tema maldito que gracias a Dios está saliendo a flote. Pero que no se han dicho. No tens a dir això, que passa que no hi hagi recursos. Però és que poder també hi ha persones, com deia ella, d'algunes persones que també han de formar part de la societat i que igual han d'anar a recursos més propis o pisos més compartits o que no han de ser recursos... Aquí tenim 2 coses. Manca de quantitativa de més diners i segon, que en tot l'àmbit de serveis socials portem uns quants anys de retallada, però no de reforma. De reforma tenim el mateix que teníem. Igual. Per tant, potser, si ho fem servir diferent, farem molt. I jo penso que ara, ja després, amb el temps, els professionals jo crec que hauríem de refer la cartera de serveis. És que no podem deixar... Perquè és que la cartera de serveis ens encaixona tant que per nassos aquestes persones amb intel·ligència límit es queden fora. És que ni surten a la cartera de serveis. M'entens? Llavors, o les macroresidències, i tiro pedres al terrat perquè ens en vam inventar una de 26 places, però al final dius, és que el d'abans, de fa 30 anys, ja no funciona, tio, que ara són petits i la gent que pugui triar i que pugui estar amb la gent que li agrada estar, tant persones amb una discapacitat lleu com una persona. I llavors resoldràs problemàtiques greus i, diguem-ne, políticament que cremen, no? I problemàtiques del barri de Santa Eugènia de la família que s'està fent gran, no? I ara, en canvi, estem només posant pedaços a tota aquesta gent que està cremant perquè surt als 18 anys, o perquè se'ls ha mort el pare, o perquè no han de marxar de la seva localitat perquè estan estigmatitzats. I en canvi... Però i els resols amb què? Amb recursos que no estan adaptats per ells. Perquè no són els indicats per ells, perquè si me miro en Josep, en Pere, la Maria, la Lluïsa, segurament tots necessiten 4 recursos diferents. En canvi els estic donant a tots 4 el mateix. O no els hi dones. O no els hi dones. Aquesta és... O tens allà un multit de gent que haurien d'estar en un altre espai i estàs privant aquell que hauria d'estar... O sigui, està tot com enredat, perquè ara és això. Però això passa totes... Hem de fer filigrana. No, per exemple, amb el 34% diuen no té dret a tenir cap prestació i tal, perquè té dret a treballar i és una persona que en principi té possibilitats de treballar. I després no hi ha feina i en el centre especial de treball no hi ha res. És una persona amb intel·ligència límit, amb unes expectatives molt i molt altes, que no té hàbits, que li dius no podràs treballar segurament a l'empresa ordinària o primer has de fer tot un treball previ i tal perquè no s'ha fet abans. I després no li pots oferir absolutament res. No, abans de dir-li que té que anar a un preu laboral on t'anirà i esperar que si 2 o 3 anys no cobrarà, que t'ho diu o no, tu dius ves i tu. Però no, li has d'anar i l'has de convèncer i l'has de tenir un moment i a veure, això hi límite, però t'està passant, perquè clar, 3 anys. Por la pastilla, paga't l'autobús, paga't no sé què dius. És que han de pagar. I després ens diuen, no vull anar-hi. Ostres, com pot ser que no vulguis anar? I clar, dius, chaval, es que ya entiendo. Es que... Estamos resolviendo el segundo tema, la conclusión es clarísima. Estas personas no llegan a un nivel de calidad estándar nunca.
La conclusión que yo llego, bueno, lo que me estáis transmitiendo es que las personas que mejor están y que más posibilidades tendrían de llevar una vida normalizada son las que al final, por estos problemas, las que menos llegan a tener esta vida normalizada cuando te siguen las que... Massa sovint hem de pensar, ostres, si estigués una mica pitjor. Hi ha un article aquí que parla pobresa, discapacitat, discapacitat, pobresa. Doncs és això. O sigui, l'article que dona el clau, perquè és que són les persones que després omplen les taxes d'atur fins aquí dalt, la pobresa, gent que viu al carrer, la sopa n'està farcit de persones així. I són persones que és el que vostè deia, que quan arriben a vegades, perquè en algun moment ja final, pensem que arriben a la Fundació, quan ja ha passat per tots els recursos, fas una reconstrucció a darrere i dius, ostres, aquest professional fa no sé quants anys s'ho va plantejar i podia haver sigut una figura d'acompanyament, diguem-ho, de família, el que sigui, que li hauria previst tot aquest deteriorament que han acabat a la sopa, han passat per tots els recursos, ho han cremat ja tot. I que ha generat més despesa econòmica, si podem relacionar I que potser, si tinguéssim algunes mesures de protecció, d'alguna manera, haguéssim evitat tot aquest tirar, perquè han passat per UAPs, per CRAE, per no sé què, per no sé quant, per no sé... Saps? Molt del malestar que arriba a un recurs superespecialitzat, no? El CEMI, que sou el lloc més científic potser dels que estem aquí. I els 18 anys. Si analitzes el malestar més greu que se us transmet, a vegades no és la complexitat clínica. No és el tema, no és el que està dintre de la persona, és el que està fora. És el social, la falta de suports que té. I la falta d'orientació, que això que dèiem al principi de tot, en tota l'etapa d'infantesa, que no han estat ben orientats i clar, arribem allà als 18 anys i que no saben res d'on ve, ni parlar de la incapacitació ni res. I això sí que jo penso que és manca de formació dels professionals en general i manca d'actitud de realment anar a fer un suport com Déu mana els mateixos dels mestres. I és que hi ha molta desconeixença, els mestres d'escola normalitzada. No coneixen aquest, no saben. I després no saben orientar, perquè no coneixen. I potser t'haguessis pogut estalviar molt de patiment fins als 18 anys, però també és veritat que si després als 18 tens els recursos adients, la persona tira endavant. I si té el suport de residència, de treball, de dictació, després tira endavant. ¿Cómo educar a un tipo determinado de niños dentro de lo que es el sistema general? Porque cuando tenemos a un chico con una discapacidad concreta, oye, educación especial y afortunado. Sí, no, el que troba el camí está Sin molt embargo, bé. si tenemos un niño a remolque que va siendo arrastrado, eso es el desgraciado. El desgraciado. Es que además que no hay nada para él, porque en el sitio donde él se está educando, encima es el idiota, el imbécil, el malo, que se porta mal, el no sé qué, tal, y ese, que muchas veces es así, lo es porque no llega. Y no sabe, la escuela no sabe. Y ahí Ojo, asumiendo que sempre hi ha un tant per cent, que encara que facis tota l'articulació, sempre salta, sempre hi ha que articular-ho i no gastar-ho de tot. Jo per infància penso que el que me plantejo treballar l'any que ve i pensaré en quina ajuda ens podeu donar és el que deies tu, els missatges que deies, que hi estic d'acord, que és la consciència del límit, la gestió del risc i capacitar. I això amb els directors, amb els educadors d'infància, jo penso que ho hem de... Es pot capacitar des de la modificació de la capacitat. Exactament. Des de l'acceptació del límit. La modificació de la capacitat et donen capacitat. Exactament. I penso que us demanarem segurament ajuda per poder treballar-ho, perquè a més jo he de dir que és veritat que acaben amb la consciència i amb el suport molt més capacitats i que maduren. Mira, fa poc vam tenir un cas de capacitat que vostè, que inclús quan ho ha de dir, que porto 2 anys, pensar, ala, que bruto. Se'n va anar a Tailàndia, ja ha estat a Tailàndia, jo sempre em mirava i em dic, imagina't, els jutjats, fem una persona, no sé què, hauríem d'informar, però se'n va anar a Tailàndia.
que dius, quin ric, no? Però qui no va de viatge els que estem aquí de vacances? La capacitat no t'ha de limitar el projecte de vida. Tothom, tant la seva psiquiatra com tot, veien que hi havia riscos, clar, hi ha riscos. Però és que el pobre noi no li pots dir per què no. No, perquè no. És aquí la consciència que hem de transmetre als pares i a tothom. O sigui, que hi ha una part positiva, que no és només la demanda amb la toga, és tot el que després li aportarà també. I l'altra cosa que penso que s'ha de transmetre no només als educadors, sinó als pares i als mateixos nens, és que la incapacitat no vol dir que jo decideixi per tu. I els professionals també ho han de... Perquè en realitat, si estem parlant que ho planifiquem tot centrat en la persona, que li estem fent entendre què vol dir capacitar, discapacitar i tot això, vol dir que jo no decidiré, sinó que continuï posant el plat de les decisions a davant teu i que ets tu qui ho decidirà. I això és el que s'ha de... Això és molt important. Penso que Y une a esto, por favor, une a esto que sería interesante, esto que apuntas es muy interesante, pero yo lo sugiero muchas veces, lo que pasa es que no me encuentro con el elemento humano y estoy pasando al tercer paso, estoy yendo al futuro. Cuando todo el futuro lo planificas perfectamente en conocimiento de la persona esta, y me estoy refiriendo siempre a esta persona casi en el margen, las cosas te salen mejor, te lo digo por experiencia, te salen mejor. Es muy fácil planificar una sucesión o el futuro de un niño profundo, de un niño que no está en esos márgenes, ahí no tienes nada que hacer, tienes muy poquito que hacer, o sea, es prácticamente elegir y evitar a lo mejor los remedios clásicos estos, por lo menos es lo que yo intento, colgarle un medallón a mi hijo, es lo que intento en estos momentos, y el resto, tratar de que sea una cosa en la que se sienta indicado y que sepa que al final, que después va a ser así, pero no porque se haya decidido un día con el notario, sino porque ya ha sido educado de esta forma. O sea y que deshaga muchos mitos, porque a veces lo explican para protegerlo y le dicen que era un centro, no sé qué, y aún nos pasa, me dijeron que tenía tutela, lo lleváis a un centro. Y dices, ¿por qué está cerrado? Y miras a la persona y tú le das posibilidades, y digo, pues si te capacitas para eso y también, no. Y un concepto también que te quiero decir, o sea, que si les educamos bien, no estará deseando que yo me muera, porque si se le está educando en un concepto capitalista de que voy a tener, voy a gastar, voy a hacer, el muchacho está deseando que su padre pague. Sí, la majoria, no? En molts casos d'infància ens trobem que no hi ha consciència de la discapacitat, no s'ha treballat des de base, i llavors tot d'una arriben als 18 anys, bien, soy mayor d'edat i puc fer la meva, i arribes tu. Estem nosaltres... Estem petites de rata. Bé, llavors ens trobem que és impossible treballar aquests casos, no? Perquè cada cop et vas tocant contra la paret, perquè ells no accepten aquesta figura. Perquè jo penso que també en els centres, a part de sensibilitzar la gent de què vol dir la incapacitat, que vol dir capacitat per més capacitats, i que no es perd autonomia i que no hi haurà algú que decidirà per tu, també s'ha de treballar i reflexionar sobre com ho treballem això. Perquè la frase aquesta de és que no sap què és discapacitat, és que heu de treballar la discapacitat amb aquest nano, no saben com posar-se els educadors. Perquè en tenen 12 en el mateix centre, i en realitat és el que torno, ja sé que som molt pesat, però és el que passa amb les institucions, que acabes fent-los tot homogeni. I llavors teníem a davant a un nano que és discapacitat i que has de treballar unes certes coses, un altre que en té 16 i has de treballar que ràpidament s'espavili, amb un altre que en té 4 anyets, que el que has de fer és vincular-te i tot el tema més amorós, més maternal, clar, acaben els educadors que diuen com ho faig? I formació en aquest estil, tant vostra per rebre aquests nois com dels educadors, per una mica acompanyar-los cap al seu procés, és vital. Y generalmente como aceptan la condición de la propia enfermedad, los casos límites me refiero que son bastante conscientes, aceptan bien el ser conscientes de las propias limitaciones. No, perquè saps què passa? Les limitacions saps per on passen? Per la relacional. Clar, estàs fet adolescent i el típic, la negació cap al pare, diguem-ne, i la part, diguem-ne, que és que en això encara necessites un cop de mà. Llavors, és algo molt difícil. A més, te pots trobar nanos que potser sí que els tens des dels 4 anys, que no hauria de ser, però que ara passa,
i que llavors sí que els estàs acompanyant i una mica ets tu, el vincle de referència amb aquell nano, no? I llavors més o menys se't creuen amb nanos que t'han entrat amb 14 anys i que amb 14 anys tu els estaràs dient... Per això jo crec que es necessita aquesta formació, no sé, com... Oye, y aceptar muchas cosas, porque es que el niño es adolescente también, claro. Y el niño tiene los mismos problemas que tiene un niño. Exactamente los mismos. Y el niño ve la televisión exactamente igual, y le gusta la PSP3 igual que al otro. Es que es exactamente igual, y con los mismos problemas que te da un niño normal, y solo que, ojo, que a lo mejor mal canalizados se redundan una violencia. Jo només volia fer una aportació des de fora i va en relació al que deia en Joan sobre els polítics quan decideixen on abocar els recursos i què és més eficient. Jo penso que el sector de serveis socials en general continua sent el gran parent pobre des de la perspectiva de la ciència, des de la perspectiva de la recerca. No es produeix recerca, les polítiques públiques que s'aboquen dintre dels serveis socials no obeeixen a orientacions que provinguin de la recerca, no es sistematitza, i jo penso que tot sovint s'improvisa massa amb el que són aquestes polítiques públiques, i que es confia massa, segurament, amb el bon fer dels professionals, amb la innovació, que vosaltres permanentment, tota l'estona que portem aquí, estem parlant d'innovació contínuament, de coses que us inventeu, i penso que està molt bé, però que jo penso que falta una aposta decidida des del Hagi de venir per la recerca en serveis socials per fer més eficients. No parlo només des de la perspectiva econòmica, sinó des del rendiment social, tota l'acció que es fa des dels llocs on esteu vosaltres. Es que primero es normal, hemos pasado de la caridad a la solidaridad y ahora pues nos digo a entender, oye, sin más, oye, que hay que confiar pues en casi misioneros, en vocacionales, locos, que son los que me sacan las castañas del fuego porque tengo un piso y coloco a 3 y no sé qué, y hablo con esto, y es como estamos. Pues clar, això no pot ser perquè anem abocats a l'explosió, una explosió claríssima. Fins ara, el senyor Palomero era el gran parent pobre, era el que s'amagava, ara està... Tenim un dèficit molt important, plena, tots els serveis socials. Que en l'àmbit sanitari no passa tant, és avaluar el rendiment del que fem. No estem entrenats a fer-ho, i en canvi sí que hi ha molta avaluació de que aquesta vacuna introduïda en el sistema sanitari genera que a la llarga hi hagi canvi en els serveis socials. Això no ho fem, no sabem fer-ho, no sabem avaluar-nos, no sabem donar-nos valor, i per tant si no ens donem valor nosaltres mateixos, imagina't el que ens ha de mirar de fora. Jo també volia dir una cosa, a veure, i que amb la meva altra intervenció, és a dir, la persona és persona des que neix fins que es mor, per tant passa per molts processos de la seva vida i les situacions que té cada persona, cadascú de nosaltres són diferents. Havent nascut en una família, havent nascut en un barri, havent nascut en una població, i això és així, amb una capacitat o amb una altra. I jo el que voldria dir és això, és a dir, les persones que atenem o s'atenen els nanos des de l'inici fins a la seva vellesa són processos i tothom ha de ser conscient d'això, amb les capacitats. I torno a dir, l'escola és molt important que sigui conscient i que se'ls ensenyi que quan tenen un nen no expulsar-lo de classe, perquè què fa l'ensenyament moltes vegades? L'expulsa de classe perquè molesta, però és una realitat. Això, a veure, no és que els nens siguin més agressius que abans, són diferents, però ha passat tota la vida. I els mestres s'han anat adaptant a el que han anat trobant, però jo crec que se'ls ha d'ensenyar també que tenim una realitat i parlar de la capacitat o dels límits o dels recursos. Jo penso que és molt important, de veritat, la consciència de cadascú quan toca la parcel·la d'aquell nen, nena, noi, noia, adult, o sigui... Jo crec que és un procés i que hem de ser conscients tots plegats, tots. Si aquesta consciència la traslladem a molts pares, nosaltres rebem moltes famílies que realment no necessiten de recursos econòmics de la societat per muntar l'atenció adequada al seu fill, però per no rebre la informació, al final ens trobem amb un fill que sí que ho acaba necessitant, perquè com que no li hem explicat... Al final l'abandonen. Que no li hem explicat adequadament, és que el seu fill té aquestes potencialitats, té aquestes capacitats. Si vostè fa l'aposta de que visqui al seu pis, com han fet els altres germans, amb el suport adequat, etc., ell pot tirar. Quan això no passa i ens trobem a serveis socials, a vegades diem
paquets de dos, no? Quan falla el pare i trobes el pare que ha d'anar a un geriàtric, ostres, és que el pare se'n cuida de la discapacitat. I aquests casos de dos. Llavors acaben en un centre amb moltíssima atenció, perquè no han fet la feina abans. I que aquesta feina d'explicar també hem d'explicar no només el que no pot fer, sinó també el que pot fer. Hi ha casos que em diuen, no, el meu fill mai a la vida podrà viure sol. I quan al cap d'un temps li expliques, mira, el seu fill viu així d'aquesta manera, no s'ho poden creure. Però per què? Perquè el tema de la capacitat arriben a l'últim. Quan ha passat per tot. O sigui, està a l'últim. I volen sobreprotegir també només el que toca. I han creat servei social, llavors clar, s'hauria de... Perquè si hagués una mica abans, segurament no estarien a l'últim. Perquè ja s'hagués fet una altra eina, però... Però sí, també en el món professional també hem anat canviant de mentalitat. O sigui, abans tots els serveis eren recursos finalistes. I ara l'èxit, que no avaluem, però que l'èxit és donar d'alta. I que marxi d'una llar de residència perquè vegi un pispon i que vegi un pispon perquè se'n vagi a suport a l'autonomia i perquè al final deixi suport a l'autonomia. Casos que s'ho poden permetre. Evidentment hi ha gent que haurà de viure en una residència sempre. Però tot aquest procés que abans, jo me'n recordo haver parlat amb Viques i dir-los és que... No fa tants anys d'això, eh? No fa tants anys. Volem donar d'alta 4 persones de trastorns de conducta. Com? Què dius? Perquè semblava que anar a trastorns de conducta era ja. I una mica el que estem ara és treballant per dir, no, és que ara necessita això, però vés a saber d'aquí 3 anys, només en té 20. És el que dèiem abans, tornem al principi, hem batallat molts pels seus drets i tot, amb un sistema que s'ha fet d'una manera. Ara hem avançat en llibertats, els volem incorporar i quan fan aquesta trajectòria amb vosaltres, que jo penso que és brutal, des d'un recurs a més autonomia, surten a la societat i ens falta aquesta muleta que dius, ostres, ara estan fora i què? Perquè potser sí que necessiten un apoyo. I aquí és on xoquem amb la manca de flexibilitat. Suport a l'autonomia és un cas... O sigui, vosaltres heu aconseguit més posant aquell anunci dient les persones no entren... Hem donat moltes altes a persones amb malaltia mental que s'han donat altes i que després el tornen a nivell hospitalari poquíssim. Ara ho estic explicant fatal, però anava així. Però heu aconseguit més des de vosaltres perquè teníeu aquest posat, diguem-ne, més científic, des de l'IAS, més això que estàveu dient vosaltres, teniu més categoria, diguem-ne, en aquest nivell, que no pas quan suporta l'autonomia ho està dient. No retalleu, que estem aconseguint que la gent no ingressi novament a l'hospital, que estem atenent a persones amb malaltia mental a casa seva i que estem evitant ingressos hospitalaris. Caso nulo. Ens han rebaixat el 20% la prestació. I en canvi, ara Girona serà el lloc on ho posarem en marxa, no sé què. És veritat, tenim molt de premsa d'aquest nivell de serveis socials. Fixa't, l'IAS va proposar introduir aquests paràmetres de cost social en el sector i no li van deixar. O sigui que només s'ha mesurat l'impacte de no reingrés mesurant tots els dispositius sanitaris. Però en certa manera la discapacitat fa una evolució igual. Perquè el malalt mental passa per estar ingressat a les unitats d'aguts, de subaguts, a la llar, de llar a pisos i de pisos a la comunitat, que el discapacitat igual, el que passa que s'han d'articular si a última hora necessiten aquell apoyo i fer-lo a la mida dins de la societat. I poder-lo fer-hi posar cada vegada com necessita. Perquè és aquest el temor. No li trec suport a l'autonomia. Si li trec, és que no ho necessita, treu-li. Però clar, quan... Els aliats ho estan fent així, no? Tot aquest tema ho estan... Sí, però ells no ho sé, però si ho feien, nosaltres fèiem trampes, que al final dius, hòstia, que estan cobrant 500 euros i no l'estic veient, però és perquè no ho necessita. I llavors dius, doncs el dos de baixa. I a vegades també hem fet fer la feina per un altre perquè el que paga l'administració no hi era. No ho necessitava, i això que fem d'ajuntar diverses persones i amb un paga l'administració que potser és el que menys ho necessita. Això aquestes trampes l'administració les fem. Assumir que les fem. Jo soc el responsable. I firmo que ho hem de fer. Hem de fer trampes. Això és el que diem, no? La Robin Hood. Sí. Bueno, hem parlat de moltes coses, Sí, li ha costat a l'Oriol, No, sí, per mac.
No ho dic, millor dit. És la tercera sessió, però em sembla que és la que va donar més feina. Bueno, ens anem amb un missatge de conscienciació i Flexibilització, risc... donar-li el positivisme des de cada part, des de fiscalia, les paraules loses, des de l'educació explicar-lo i des dels que l'exercim a veure la positiva. Això també. Una de les coses del seminari també intentava ser que ens féssiu veure coses que no fem bé, perquè no ho fem bé. Segur, estem convençuts que no. Llavors, a nosaltres ens ajuda també el contrast amb els nostres... Nosaltres ens definim a vegades com el coordinador necessari al voltant d'una persona de molts serveis que existeixen, quan existeixen, però necessitem aquest contrast. I a vegades se'ns digui, això no ho feu bé, aquí esteu ficant-vos a massa, aquí esteu protegint massa poc, aquí esteu assumint un paper que li tocaria a un altre servei. Per tant, si se'ls acut coses d'aquestes, que tots ho agraïm, perquè no hi ha un manual, no hi ha cap llibre sobre com fer bé la nostra feina, no existeix. Si anem a la biblioteca de la Universitat de Girona a buscar un treball tractat sobre la bona praxi de les figures tutelars, no hi és. Sí que hi és. Hi ha un llibret que es diu Bones pràctiques en la... Es diu qualitat, o sigui, és un indicador de qualitat. Però aquell és de fa... Hi ha un de bones pràctiques en la relació entre tutors i... No, però no sé si fos per això no deixaria de fer res. Però no hi és, això. Bueno, és una mica que si fos per això com tu, no? Que tens en el centre i fas prototipos iguals, perquè per temps te demanen igual, serien dos prototipos quan l'essència és totalment diferent de cada un. I que de vegades ens fa el respecte de dir per la praxis i la rapidesa d'anar posant patxes, acabo decidint coses que t'estic robant autonomia i al fin i al cabo t'estic robant l'oportunitat de continuar treballant de tu mateix, no? Per allò de dir, ho faig. Per la rapidesa. Sobretot al principi dels casos també som massa protectors. Ho hem de assumir. Quan ens arriba un cas, tenim la pressió de dir, ostres, és que, per exemple, diners, doncs protecció total, no? Bloqueig de comptes i que no hi hagi risc que la persona malbarati fins que no tinguem endreçada l'economia. I a vegades ens passem una mica, no ho reconeixem. Però si no, també notem que tenim la pressió social En los móviles, cuando menos conoces la situación y más vale pasarse de por exceso que no por defecto. I a vegades hi ha gent que se'n enfada molt. Però saps què passa? Que a vegades tens el dilema que dius, a veure, si faig això no em guanyaré la confiança, però sé que la fiscalia em dirà, escolta, es permet això, i dius, que al cabo quan fas l'inventari ho fas i dius, jo li explicaré, perquè és una persona. El fiscal sap del jurídic, però si li explico allò amb la finalitat, arribarà un dia que lo social obrirà aquella visió. Ostres. La máxima que se ve per a nosaltres sobretot és el bienestar de la persona, no el que pensem. Al tercer mes o quart sabràs que faràs aquell vincle, sabràs que aquella persona confiarà i llavors tot que serà més clar. I tens que no compleixes a rajatabla l'article aquell que posa que no sé què, però... I si al final ho diem, assumeixo la gestió del risc. Com a responsable, l'assumeixo. Será más fácil que nosotros, ante vuestras explicaciones, podamos entenderlas que no que la persona con alguna deficiencia gane la confianza si la habéis perdido por otro lado. Entonces, yo creo que a la hora de valorar tenéis que valorar sobre todo lo que es bueno para... No, però abans de poder no t'ho plantejaves d'explicar-ho, ja diem no, nosaltres hem de començar a explicar aquestes coses socials en aquests escrits perquè s'han d'impregnar el jurídic de social. Sí, lo social y lo personal tienen que cada vez llegarnos más a nosotros. Habría que plantearse también un poco quién decide el interés del menor, ¿no? Porque ahí se plantea una pugna entre el interés de la familia, el interés social y el interés del propio menor. ¿Dónde está el interés del menor? ¿Y quién lo decide? ¿Lo va a decidir una fiscal? Si yo soy el padre. ¿No lo va a decidir? Y esta es otra historia. Esta es otra historia y gorda. Muy difícil. Muy difícil. Y es una situación de teclar gaitas brutal. O sea, que tampoco podemos coger y poner a quien tiene que decidir, ponerle entre la espada y la pared. O sea, porque hay que teclar gaitas continuamente. Esto es de teclar gaitas todo el día, desde que lo levantáis hasta que lo acostáis. No són moltes filigranes que hem de fer tots, perquè aquí, nosaltres repeteixo, ens sentim part d'una xarxa i per això hi ha gent tan diversa avui aquí, perquè sols.
si s'acceptem un càrrec de tutor o curador avui i no tenim amb qui parlar de tots vosaltres i molts altres que falten aquí, no som ningú, sols no podem fer res. Però en la interacció a vegades sí que veiem també aquesta dificultat de combinar peces, de passar d'una peça a una altra, d'adaptar-nos, tots els serveis que funcionen acaben col·lapsats, el SEMSI mateix. El SEMSI al principi era molt fàcil, ostres, que no l'ha vist mai cap metge, agafeu-me'l, i ara estareu 3 mesos a veure'l. Sí, ja està. Però bueno, seguirem abusant. Molt bé, no sé si podríem seguir, segur que podríem seguir. Però ara a la feina hem tret molts temes, veieu que si us arribem a demanar una ponència, us haguéssim fet una punyeta, però permetem que s'exerci l'expressió lliure és més fàcil, i ara la feina la tenen ells que endrecen tots aquests temes que anem traient, li donen categoria, i si us sembla us demanem també que podem continuar a través d'un sistema que tenim, del blog. Sí, el programa que tenim a les carpetes hi ha una adreça al blog que tenim obert on penjarem el vídeo de la sessió d'avui i que evidentment està obert perquè pugueu penjar els comentaris que us hagin quedat una mica en el tinter. Pensant això, que cap al mes d'abril la idea és fer una sessió més oberta, més estàndard, amb 3 taules rodones per parlar de salut mental, discapacitat i gent gran, i trobar-nos una altra vegada tots els que estem al voltant de les persones que acaben necessitant protecció jurídica, per tant també us convidarem a assistir. Jo sí puc fer un suggeriment. Endavant. Penso que quan parlem de discapacitat intel·lectual, i avui hem volgut tocar-ho absolutament tot, i no hem tocat persones amb discapacitat intel·lectual més greus. I penso que la incapacitació amb aquestes persones, que sembla que queda molt clara, en realitat és potser també allà on hi ha més conflictes a l'hora de estic decidint per tu, a l'hora de t'escolto molt poc, quins mecanismes poso per escoltar-te i saber realment el que vols, perquè existeixen. I llavors, si ens posem a debatre, jo penso que intel·ligència límit acabarà ocupant el lloc. Ho dic perquè ens crema molt. Ho he dit, recordes que ho he dit al principi, el tema de la qualitat de vida real, no sé greu, però realment són els oblidats. Sí, i això penso que a vegades passa en tots. En el moment en què tens alguna col·locat, diguem-ne, ja deixes de pensar-hi. I en canvi, com que intel·ligència límit no se pot posar-ho... A mi em preocupen els no col·locats, per exemple. Jo poso un cas ara d'una senyora que li agafa un patatús, la porten al trueta i diu: escolti, que m'han de donar d'altra senyora que s'està morint, que he de marxar a casa, que s'està morint. Havia de marxar a casa perquè tenia 3 criatures, deia ella, de 50 anys, totes amb discapacitat intel·lectual, que no havien anat mai a cap recurs especialitzat. Mai. Doncs jo em pregunto, tolerant que aquesta mare els segueixi vestint com nens, faldilleta, mitjonets blancs, igual. No, però jo pregunto, no tenim la societat també el dret i l'obligació fins i tot de ficar-nos en la intimitat d'aquesta família i dir: senyora, vostè no pot decidir que els seus fills no relacionen amb ningú. Estan nens, estan ben menjats, però no pot decidir vostè que els seus fills no vagin a interactuar amb altres. I per tant, ho sento, però com que no reuneix l'estàndard de qualitat de vida que avui és exigible, ens ficarem a la seva vida. Però potser Josep Maria, això en aquest cas, haver treballat 50 anys tenen ells, 52, però enrere, si haguessin treballat una mica abans, haguessin pogut... No, 50 anys, dic perquè som del nostre edat. Ara, això segurament no passaria amb nens o nenes a l'escola. Jo proposo un mecanisme que comenci per la persuasió, escolti, que li convindria, però quan veus que la persona no vol entrar, doncs ho sento, iniciarem un procés y s'acabarà determinant que sí. Volveremos a lo mismo, que es lo que preguntaba antes, ¿dónde está el interés del discapacitado? ¿Dónde está? Pues eso es una pregunta que no tenemos. Ara l'Eduard us explica una cosa que estem inventant sobre això. Situacions que per discapacitat són d'injustícia. Mira, jo no diré una cosa, ja ho sé, però ja m'ho dirà el meu èpic, però... Precisament perquè no sabem, estem fent coses. No, esclar. Sí, fem coses, malgrat que, com us deia abans, els recursos per fer-les són pràcticament inexistents. Però sí que hem iniciat una línia
Hem iniciat una línia de recerca conjuntament amb la Fundació Tutelar, però des de l'Observatori d'Ètica de la nostra fundació ens hem marcat com a objectiu elaborar una guia científicament testada, una guia científicament elaborada i contrastada de suport a la figura del tutor o del cuidador per ajudar-lo a facultar la persona protegida a prendre les decisions per si mateix. És a dir, una guia que sigui d'utilitat per a aquests cuidadors, per a aquests tutors, que l'ajudi a determinar el punt just de l'autonomia que ha de permetre per tenir la tranquil·litat absoluta que està actuant. Llavors, aquí intervenen moltes qüestions, intervenen la gestió del risc, que hem detectat que és la qüestió fonamental. En aquesta línia hem dissenyat un projecte molt interessant a 2 anys vista, de durada. Hem sol·licitat l'ajut del programa d'investigació de la Recercaixa. Estem esperant la seva resolució, veurem. Si no ho aconseguim per aquí, ho anirem a aconseguir per una altra manera. Però bé, la intenció és aquesta, és publicar aquesta guia de suport que pensem que és una qüestió absolutament innovadora. També, i per molt d'impuls personal de Josep Maria, ens hem plantejat d'anar a presentar els primers resultats d'aquest estudi al congrés que realitzarà a Arlington, a Virgínia, el mes de maig. Hi ha un congrés mundial de la tutela que organitza una organització internacional d'entitats de guàrdia. Avui en dia tenim un avantatge per homologar maneres de fer, i és que la Convenció Internacional està vigent a tot el món civilitzat. Per tant, tots arribem a totes les societats del món hi ha gent que sola no pot. I totes les societats del món han inventat mecanismes per adaptar-se a aquesta realitat. El que passa és que cadascú ha evolucionat segons el seu dret intern. Nosaltres tenim unes institucions que venen de la nostra tradició jurídica. Però clar, això ha saltat pels aires perquè la convenció és igual per tots. És igual, és la mateixa convenció internacional aquí que a Austràlia, que al Japó, que a la Xina, que a Senegal. Llavors és quan ens podem preguntar per què el Senegal ho fan d'una manera, l'Austràlia d'una altra, el Japó d'una altra, i què podem fer per anar junts. I aquesta organització internacional ja ha fet 3 congressos que no hem pogut anar, però al d'Arlington volem anar ja per començar a fer aquesta proposta de guia que sigui universal, que serveixi per tothom. Bàsicament la guia serà què ens hem de plantejar i a partir de quins ítems i quins pros i quins contres. Després cadascú que prengui les seves decisions, però almenys que no t'oblidis de tota una sèrie d'aspectes a l'hora de plantejar-ho. Penso que pot ser molt interessant. I pel que deies tu de la qualitat de la gent amb pitjor discapacitat, també s'està fent un estudi al Consorci sobre qualitat de vida, que a mi m'hagués anat molt bé amb aquell judici que alguna vegada he explicat. Vam tenir un judici a Blanes d'una noia de 46 anys que des dels 16 estava a la mateixa habitació, que tenia una discapacitat molt evident, molt greu, fins i tot la mare deia que la tenia ben neta, ben alimentada, que quan es trobava malament tenia febre, venia la metgessa o l'infermera, i que ella estava tot el dia amb la seva filla. Per tant, la seva filla estava bé. Estava bé, no estava malament, no feia pudor. Però en canvi no havia sortit d'una habitació en 30 anys. Per què? Doncs perquè tenia una paràlisi cerebral i una deformitat molt gran que s'ha anat agreujant en aquests 30 anys. De fet, el problema que teníem, va haver un moment que el problema era per on la trauríem i els bombers ens havien d'ajudar a treure-la per la finestra perquè no la podíem sentar. Perquè clar, ella va anar creixent i li van anar fent una mida. Sí. I jo recordo que ella tenia, us havia quedat una deformació de l'esquena perquè només l'habitació tenia una finestra petita i li posaven a darrere. I ella havia quedat deformada de mirar la llum buscant. Doncs bé, el judici, s'inicia el procediment, canvia la treballadora social del barri, la nova treballadora social diu que això no pot ser, ho comunica a la Fiscalia inicia un procediment d'un canvi de tutor en aquest cas, i arriba el dia del judici, o sigui, es decreta una mesura cautelar que ens dona una tutela provisional i comencem a treure els tràmits per treure-la d'allà. Però clar, la mare s'hi oposa. La mare s'hi oposa i fa un
ve una advocada per part seva que planteja una vista de la mesura cautelar. Sobre què havíem de fer aquell judici? Perquè la llei, la mare no estava vulnerant la llei, que directament. La mare estava vulnerant el dret a una qualitat de vida segons l'estàndard. I quin és l'estàndard? No hi era. No hi havia estàndard. Aleshores, en aquest cas vam haver d'apel·lar directament a la Convenció que ens demana que les persones amb discapacitat tenen dret al nivell sanitari més alt possible dintre de la societat i aquesta noia no la té. Per què? Doncs perquè no té interacció amb els altres, no té estimulació, no té tota una sèrie de coses, però va ser molt just, Vull dir, la jutgessa s'ho va pensar molt, sí, va dubtar molt, perquè l'estàndard d'higiene, menjar, companyia, assistència mèdica, ja hi I ara era. la família, la mare contenta. Ara, però ara està contenta. Quants anys ha tingut? Ara la noia està al Consorci Sant Gregori. Li han fet una cadira a l'amiga, que és una cadira impressionant, la mare la va veure, la mare ha evolucionat perquè ara ha vist que la pot tenir cuidada i estimulada, ella ha guanyat molt i ha aparegut coses d'una persona que fins ara no estaven treballades i que algunes, és el que dèiem abans, com que va arribar tan tard, algunes ja no es recuperaran. Perquè havia més capacitat. Molt bé, gràcies. Emociona l'explicació dels professionals que la van banyar per primera vegada. Emociona perquè, clar, aquella noia no l'havien banyat mai. La netejaven al llit. La primera dia que va notar aigua freda, aigua calenta, va ser un festival. Que s'ha d'entendre que els pares tenim moltes pors. No, si jo ho entenc tot. I és així. I només te pot quan vols el bé del fill i la seva màxima autonomia possible. Però si això no ho tens molt clar, tampoc no ho que els pares diuen, Carlos, que és algo molt seu. Sí, tu ja ets més endavant. Ja que es queda els professionals no podem contestar preguntes com i segur que mai li passarà... No, això sap. Depèn d'ell també. Aquestes preguntes de que mai correrem riscos, de que mai s'escaparà, de que mai... Això no li puc dir, tranquil·la que mai. I llavors, és veritat. Ayudar a los profesionales, a las familias, intentar concienciarlas de que lo que buscamos en las residencias con los recursos es lo bien para su familiar, ¿no? Muchas veces te encuentras unos ingresos que tienes miedo, ¿era que lo estoy abandonando? Y el trabajo del posingreso es ese acompañamiento a la familia y decir, no, ahora nosotros nos dedicamos a la asistencia y vosotros seguiréis ocupando su papel emocional, ¿no? Pero estos miedos que tienen las familias es normal, lo raro es que no estuvierais y lo que hay que hacer es trabajarlo. Molt bé. No ho robem més temps, us agraïm moltíssim la participació. A nosaltres per fer-nos parar.